com esteu? Benvinguts a divendres. Avui comencem la tertúlia amb l'Alejandro López Fonta, la Núria Ribol, Sebastià Serrano, el Joan Plans, el Jaume Barberà i el Tian Riba. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Esteu aquí, senyal de que no heu vingut amb Vueling, que no heu arribat ni de les Illes ni de cap lloc llunyà. De tota manera, no sé si darrerament heu tingut o heu patit alguna incidència amb la companyia. Fa 15 dies, jo vaig, dos caps de setmana, vaig estar a Menorca i vaig viatjar a l'anada allà, a la tornada amb Vueling. Sí. Perfectament, bueno, la tornada 20 minuts de retard. Ja és perfecte, 20 minuts. Bueno, ja és lo habitual, no? Sí, ja esperes 20 minuts. No, hi havia gent, en aquest cas, d'altres companyies que tenien més retard que Vueling. Avui parlarem d'aquestes incidències, perquè són 76.000 els passatgers que estan patint els retards de Vueling, també les cancel·lacions. Però estrenem setmana amb una població que coneixes bé, Joan Plans, el nostre home expert en estratègies, perquè tornem a estar, com sabeu, en una setmana que és clau de cara a les negociacions polítiques, de cara a una possible investidura. Dic possible, esperem que aquesta vegada ara sí, no? Però tu ets de Caldes de Montbui. Jo soc de Caldes de Montbui. Què destacaries de Caldes de Montbui? Home, vull dir, la immunitat que tenim respecte a l'aigua calenta. De petits ens posen a la Font del Lleó, i llavors és una mica com l'Asterix, o sigui, et posen a la Font del Lleó i llavors tens una immunitat. Una immunitat, doncs mira, nosaltres tenim a tot el nostre equip amb l'Espartac al capdavant, a Caldes de Montbui, amb el Màrius Serra, amb les paraules en ruta, amb quantes coses, Espartac? Justament davant de la Font del Lleó, que la tenim aquí al darrere nostre, a Helena, i nosaltres som aquí a Caldes de Montbui, al Vallès Oriental, perquè aquest cap de setmana arriba l'Escaldàrium, una autèntica festa del foc i l'aigua que en parlarem. Però ja que fèieu referència a aquesta Font del Lleó, us sembla bé que hi baixem? Baixem-hi, va. Baixem-hi, perquè ja ho anunciàveu, aigua calenta seria poc, perquè baixa, arriba a 74 graus. És a dir, poca conya, Màrius, que crema de debò, eh? És que nosaltres no som immunes, no? No, perquè jo... Saps que hi ha una cosa molt interessant, que també m'agradaria compartir-la amb vosaltres, barrejant, no? Sí. I és impressionant que arribi a aquests 74 graus, però el que és bonic també és el procés que hi ha al darrere, no? Ens hem de situar entre 10.000 i 12.000 anys, que aquell moment va ploure, i després de tants anys ens arriba tan calenta i aquesta temperatura. Quin procés més llarg, no? Sí, esperem que l'altre no trigui tant, no? Però paraules en ruta, va, no ens emmerdem. Mira, una de les primeres paraules en ruta que podem tenir aquí, sembla que sigui la mà aquesta que no goso posar aquí, però diuen molt mà! Però vol dir com mare de Déu senyor, vindria a ser. És com una interjecció. Mà! I una altra és que som en un país d'autobusos. Aquí no fem Vueling, fem busing, diguem. Vam anar a Andorra, el Clípol, l'Alzina Graells, el meu barri, l'empresa Cases. Doncs aquí. Aquí el tenim aquí fora, precisament, l'empresa Segalers. Els Segalers, que en diuen ells. Els Segalers, sí, senyor. Exactament. Empresa històrica, premiada, moltíssimes generacions al darrere. I mireu quina meravella. També en parlarem, i parlarem de la torxa olímpica de Rio, que precisament està ja voltant per Rio. Sabeu que és un element molt emblemàtic. Doncs bé, heu de saber també que es va crear aquí, a Caldes de Montbui. És Calderina. Exactament. Helena, tornem d'aquí una estona. Fins ara. Molt bé, fins ara. Moltes gràcies. De seguida tornem, com dèiem, a Caldes de Montbui. I nosaltres continuem endavant, preocupats per veure, ja que ens trobem a 4 de juliol, tenim tot l'estiu per endavant, són molts els qui ja tenen un vol, o fins i tot dos vols, perquè m'estava xivant Joan Plans, que ell ja, precavut i previngut, ha dit, calla, jo en comptes d'un vol me'n compraré dos. Perdona, Joan Plans, sisplau. A veure, explica aquesta estratègia. És expert en estratègia, llavors se l'ha d'aplicar a la seva vida. Diguem que la meva dona i jo tenim molts pocs dies, perquè els nens estan de colònies, llavors tenim un viatge a Venècia, i el que hem fet ha sigut, tenim un vol a 6 del matí amb Vueling, i hem comprat un a les 10 amb Ryanair. Llavors, per 150 euros tenim assegurat... Volar. És comprar una assegurança. Perquè l'alternativa que veus aquesta gent que ha estat 12 hores a l'aeroport, que li han cancel·lat i tal, dius, home, poc temps que tens. Dius, bueno, mira, doncs farem un sopar de pizza. És a dir, imagina't que... En comptes de sopar bé, una pizza, ja està. Us donen la targeta d'embarcament i esteu a la porta número 4 de Vueling, però llavors allà comenceu a veure que allò es comença a enrederir. Ens anem a veure. Tu, com abans fem a les cues del supermercat, a veure la cua aquí, tu posa't aquí i jo em poso allà, i el que vagi més ràpid,
doncs en aquest avió entrem. Però clar, això t'has hagut de gastar els diners amb tu. Tu ets d'aquestes. Jo soc d'aquestes. Tu ets d'aquests, que poses un familiar amb una cua. Sí, però normalment agafo dos carros petits. Vaig amb dos carros petits, no un gran. És una bona estratègia per fer via. Sempre necessitem fer via. És una bona estratègia, però hauràs de canviar d'aeroport. Bé, de terminal. De terminal, bé, però... Ah, això no hi havia pensat, és veritat. I si un el veus que va molt malament, vas cap a l'altre. Sí, sí. Bueno, és un intent d'assegurar-se. Segur no hi ha res. Tu penses que Ryanair anirà bé, vols pensar? A veure, perquè si és veritat l'excusa que dona Vueling, que tot va començar com una bola de neu el 28 de juny per la vaga dels francesos que suspenen un munt de vols, quan es suspenen vols es recol·loquen. Però vol dir que els altres també se'n ressenteixen. És curiós que els altres només se'n ressenteixi Vueling d'aquesta manera. Això també indica que el problema aquest que hi ha amb Vueling és no només el perjudici que han generat ja amb 76.000 persones, sinó totes les milers que han de volar aquest estiu, l'ansietat que genera el fet de pensar que has comprat un bitllet amb una companyia que el dia que arribis a l'aeroport no saps si s'enlairarà, si arribarà tard, si t'hauràs de passar 12 hores... Clar, això... En comptes de viure amb il·lusió les vacances, amb un neguit previ de dir a veure què passarà... Però és que això és una cosa que s'acosta molt a l'estafa. Perquè és un abús de relació entre el client i l'empresa. Home, alguna cosa d'això hi deu haver en el moment en què tu com a client has pagat uns diners i tu com a empresa no dones el servei pel qual tu has pagat aquests diners. I després resulta, pel que ens va explicar l'advocat expert en aquestes matèries l'altre dia, que per recuperar aquests diners has d'emprendre tot un procés judicial i tampoc això és una garantia que finalment acabis recuperant-los. Més enllà de poder recuperar, això sí, les despeses que t'ha generat el retard o els dies de no haver pogut agafar l'avió. De les despeses, el malestar emocional, el malestar que han provocat. Escolta, és increïble, això no té preu. No té preu. I pot passar, i podria ser que s'enganxessin altres, perquè aquest és un procés... És un procés, això està bastant ben estudiat per la teoria del caos, en el sentit que diu que hi ha un canvi de fase entre estructures i aleshores probablement ells tenen uns dirigents que no són prou experts en la conducció, en la gestió de la complexitat. Que hi ha poca gent experta. Després, Joan, ens explicarà si el que ha de conduir per la complexitat a l'estat espanyol és un expert. Però llavors resulta que, esclar, en aquest món hi ha un punt crític, i el punt crític, per mala previsió, l'han passat ells, i aleshores es pot esperar qualsevol cosa. És una mica, amb un fenomen més senzill, és el fenomen de les cues que es produeixen a la millor el diumenge a la tarda. De sobte la gent va per la carretera i va amb cotxe i, mentretant, ell és el que domina el cotxe i domina la carretera. Però arriba un moment en què ell passa a ser dominat per la carretera i no pot fer res. I aleshores ara tota aquesta gent, pobres, els que han de donar a tots, estan en aquesta situació, en una situació que no poden. Ha d'arribar un moment en què probablement es gestioni més bé. Podrien encomanar-se, perquè a vegades aquests processos caòtics s'encomanen, que vulgui que no s'encomani a Ryanair. No, és veritat. Però són... Perquè aleshores hauries de comprar una altra, amb una altra companyia, a Itàlia, la companyia d'Itàlia. Bueno, agafa el cotxe, eh? Però tenim un... Però hi ha un altre problema, no?, que encara agreuja aquesta sensació que deies de la gent que ha patit tots aquests retards, i ara aquesta ànsia, aquesta preocupació de si podrà agafar aquell avió que l'ha d'agafar potser d'aquí 3 dies. I és que els ciutadans, més de 76.000, han vist com les seves autoritats, que teòricament els han d'emparar davant d'un abús, com el que està passant ara, que és un abús, no hi eren. Estaven de cap de setmana. No hi eren. No hi eren. Missing. No hi són. Per exemple, avui crec que s'ha anunciat, amb lletres grans, que la Generalitat es reuneix amb els responsables de Vueling. I ara, aquesta tarda, en Foment, els tres. I aquest dematí he posat la paradeta a l'Agència de Protecció o de Consum, que diu, sí, els hem atès per mail, per WhatsApp, però què és això? I per què no hi anaven el divendres? Aleshores, tu que ets un ciutadà, que has pagat el teu bitllet, que tens dret a tenir les vacances i, a més, has contractat un servei pel qual aquest contracte obliga les persones a subministrar-te el contracte pel qual tu has pagat, et veus que no passa... No perquè hi ha hagut un accident, no perquè hi ha hagut mal temps, no perquè s'ha declarat... No, per mala planificació, diguem-ho així, diguem-ho així, i després veus que les autoritats que t'havien de defensar no hi són. És una altra indefensió. I aleshores, què fas?
dius, home, què és el que fem? Foment ha sortit avui. Foment ha sortit avui. Però després hi ha d'altres coses. Per què s'ha deixat que el 40% de l'operació del Prat estigui capitalitzat per una companyia com Vueling? Low cost. Vueling, per exemple, si no recordo malament, és les que es va oposar a Spanair. No es va oposar a Spanair, va denunciar Spanair a Brussel·les perquè hi havia ajuts públics. Si et deixo sense alternatives, has de volar amb mi. Si has de volar amb mi, creixo. Llavors faig una Excel. I des del creixement abuso, aleshores. Faig una Excel de... Si tot surt bé, aquesta Excel quadra, però en el que falla una casella, rebota l'altra, llavors tenim efecte caos. Però això, Joan, que fa ja anys que passa, que li passa a Vueling, i que el Dan Miró, que és un advocat expert en aquest tema, ens ho explicava divendres, la planificació d'aquesta temporada d'estiu, que va fer un senyor que es diu Àlex Cruz, que és l'antic president, es va fer sabent que això podia passar. Aleshores, podem criticar molt a la Generalitat, jo la critico perquè la Generalitat, tot i que no tingui les competències sobre l'aeroport del Prat, ha de ser responsable de tot el que passa a Catalunya. Per tant, se l'ha de criticar a la Generalitat perquè no pot ser que marxin de cap de setmana. S'ha de criticar al govern de l'Estat pel mateix i perquè no han atès correctament i d'entrada en els usuaris. S'ha de criticar a Vueling. Ara, jo crec que el més criticable de tot és que no pot ser que l'únic objectiu d'una companyia sigui guanyar diners independentment del tracte que reben els seus clients. O sigui, això, per molt que el sistema funcioni d'aquesta manera, crec que qualsevol companyia ha de tenir com a objectiu principal que els seus clients estiguin ben atesos, qualsevol empresa. I després, si això no és així, els clients han de tenir la possibilitat de no consumir aquell producte. El que passa és que en el cas de Vueling, encara que tu no vulguis comprar bitllets de Vueling, moltes vegades et veuràs obligat a comprar un bitllet de Vueling per aquesta posició dominant. I aquest és el gran drama. No tens opció. Però és que, a més, no només els clients, perquè d'una companyia o d'una empresa els seus primers clients han de ser els propis treballadors i treballadores. Han de ser els primers. I aleshores, moltes d'aquestes, no és l'única, altres, i empreses de grans supermercats a l'Estat, etcètera, hem sabut, i és una cosa notòria, que fan signar als seus treballadors un document en el sentit que seran represaliats si és que a les xarxes socials o el que sigui diuen alguna cosa en contra de l'empresa. Vull dir que aquí també ara han començat a dir alguna cosa els treballadors de Vueling, perquè ells són els primers explotats, aquesta companyia que dius, com moltes empreses, justament aquelles que no han sabut conduir aquesta complexitat. Aleshores, pensen que tot és guanyar diners. La que tenen posició de domini. La que tenen posició de domini. I uns senyors estressats que porten gent per l'aire d'un cantó a l'altre. David García, director comercial de Vueling, donava aquestes explicacions. Escoltem-lo. Ese mismo día generó los retrasos y las cancelaciones de los días siguientes en una época de operación salida donde teníamos el pico de nuestra actividad. Para mejorar la operativa lo que hemos hecho es traer 6 aviones nuevos, ¿no? Y hemos contratado 32 pilotos. I des de les administracions, ara et dono la paraula a Núria, també hem escoltat a Anna Pastor, ministra en funcions de Foment. Actuaremos con contundencia, con la contundencia que te da la ley y sobre todo diciéndole a los usuarios que aquí el incumplir los derechos de los pasajeros no sale gratis a nadie en este país. Està molt bé que sigui contundent, és una mica tard. Jo preguntaria amb aquest rosari, amb aquesta cadena de responsabilitats que anaven traient tot, la Generalitat, la mateixa ministra, etcètera, perquè tothom té diferents responsabilitats, està l'Agència Estatal de Seguretat Aèria. Quina mena de control exerceix? A veure, una companyia de low cost, tots sabem que fa, per dir, 15 o 20 anys, un vol valia 500 i ara viatgem per 50, per exemple. Això ha de sortir d'algun lloc. Els overbookings són legals, que dius, Déu-n'hi-do que un overbooking són legals. Com optimitzen els beneficis aquestes companyies? Doncs bé, el mateix pilot fa diversos vols, només paren 30 minuts, en un aeroport, per dir-ho d'alguna manera, moltes vegades no netegen ni l'avió. Quan això es retarda 10 minuts, avui em sembla que ha estat TV3 que ha fet tota la ruta d'un avió per Europa, aquí 10, aquí 30, aquí 40, aquí 4 hores, perquè evidentment van sortint. Com va sumant el retard? Per què? És una companyia de low cost que ha d'optimitzar beneficis. L'overbooking, per una banda. L'altre, el
què pensen, diu, sí, planifiquem, manca de planificació. L'any passat va passar tres quartes del mateix. O sigui, aquestes coses es repeteixen. No sé si quan, al moment que contracten els pilots, ara n'hem contractat uns quants, 34, m'assembla, no sé quants avions, han llogat 6 avions més, han posat 130 informadors. Ja és massa tard. La gran cosa, com sempre, és la manca d'informació. Si tu reps als aeroports d'una punta i l'altra, on estan la gent, els passatgers, i els expliques, com a mínim, et calmes una mica aquesta ànsia, aquest descontrol emocional, com a mínim, te l'apaivaguen una miqueta i et quedes tranquil. No hi havia, i deien, manca de planificació, no hi havia res. I el que volem quan estem a un aeroport és saber el motiu, encara que sigui gruixut el motiu, però volem saber-lo. Tens tota la raó. Per tant, hi ha un munt de responsabilitats. És evident que és una manca de planificació de la companyia, un error bestial. No tenien estructura per poder complir, i si tenien algun fallo no hi havia plan B. No hi havia plan B. I a veure si no passa res i no invertim en el que hem d'invertir, que és la possibilitat de tenir aquest plan B per si falla el plan A, que és el que els hi ha passat. Jo el que no entenc és que avui, amb la comunicació del mòbil, com és possible que si t'estan enviant, vostè recordi que demà té la porta d'embarque a cada hora, perquè no t'envien, escolti, el seu vol no ha de sortir a l'hora prevista perquè hi ha unes cancel·lacions. I li farem l'ingrés dels diners que vostè ha pagat. O té l'alternativa de bitllet que ja et poden enviar per mòbil, i vostè no arriba a l'aeroport a les 8, arribi a les 12, que sortirà a la 1. I això no entenc com avui en dia no està gestionat. Perquè hi ha determinades companyies i determinats transports que hi ha impunitat absoluta. Mira el cas de Renfe, suposo que s'haurà de canviar. És perquè és una estafa, i aquests senyors responsables d'aquesta estafa els consideren unes eminències de l'aeronàutica. Però jo, a veure, a mi això de la paraula estafa em sembla que és una paraula bastant gruixuda. I a mi m'agradaria defensar una mica el que és... Digue'ls que han patit aquest cap de setmana, si el que han patit és una estafa o no és una estafa. No sé si és una estafa. Han arribat a port? Han arribat a lloc o no? Una estafa seria una voluntat de la companyia de no fer volar aquests vols. Si la companyia és conscient que tindrà dificultats per operar tota la quantitat de vols que han contractat, aleshores és una estafa, perquè s'estan venent una cosa que no saben si podran complir. A veure, això deu ser complex. Deixa acabar l'Alejandro i després tu, Jaume. Només vull acabar en defensa una mica de l'empresa. L'empresa és evident que busca beneficis, perquè una empresa amb pèrdues no té viabilitat. I els primers beneficiaris d'una empresa en benefici són els propis treballadors i la subsistència d'aquesta empresa, i els propis treballadors que poden seguir tenint una feina. Ara, una empresa que és gestionada sense tenir en compte els treballadors i, sobretot, sense tenir en compte els clients, és una empresa sense futur. Ara posaré l'exemple. La meva filla, que se'n va aquest cap de setmana a Londres, anava a comprar el bitllet per Vueling i no el compra per Vueling. I això ja és la primera... El primer pagament de la companyia Vueling, si això ho ha fet la meva filla, imagina't la quantitat de vols que han perdut durant aquesta setmana aquests senyors. Jaume. Jo el que voldria saber és si es poden iniciar accions judicials en contra d'una no prestació de servei. Això, punt número 1. Ho dic pel tema de l'estafa. Ho dic pel tema de l'estafa. Perquè, a veure, el tema aeri és molt complicat. No és un tema senzill, és molt complicat. Però quan una companyia assumeix per contracte, una vegada tu cliques el pagament en la web, aquella companyia està obligada a subministrar-te aquell servei pel qual tu has pagat. Bé, si aquella companyia a mi m'ofereix 50 serveis, 50 línies, vol dir que aquella companyia compta amb tots els mitjans haguts i per haver per subministrar el servei en aquelles 50 línies que ha anunciat en la seva web. Si després resulta que hi ha els problemes que hi ha, que no són motivats perquè hi ha hagut un accident, perquè hi ha hagut mal temps, etc., vol dir que la companyia sabia o podria saber premeditadament que no podria subministrar aquest servei. I aquí és on entraríem amb allò que deia el Tian, l'estafa, a sabiendes. A sabiendes. Entre altres coses, perquè des de la mateixa companyia... És un dubte, no? És un dubte. S'ha reconegut que en veure la vaga dels controladors francesos que havia tingut determinats efectes, ja van prendre unes mínimes mesures que s'han demostrat que no han estat suficients per fer front a la quantitat de vols que tenien programats. La pregunta és que aquesta vaga de controladors només afecta a Vueling? És que això és el que em pregunto jo. Bona pregunta. Bona pregunta. Hem de dir al començament, tinc molt gràcia per Ryanair. Estratègia. Estratègia de Vueling. Joan Plans.
Estratègia Vueling no en té. El problema és que... Però ambició sí. No, si es pot atribuir a la incompetència, no ho atribueixis a una altra cosa. O sigui, jo no crec que sigui estafa, jo crec que és més aviat incompetència. Perquè, a més, jo vaig rebre un mail d'aquests de propaganda... El president de Vueling és de British Airways, eh? Diu, 4, no sé, 4.000 places a 49 euros. O sigui, el mateix dia que hi havia tot aquest d'allò, deien que t'oferien 4.000 places més a 49 euros. I deies, home, però si no podeu portar els que teniu, ara cura 4.000 més, que ningú compri. Joan, el president, l'expresident de Vueling, avui és president de British Airways, eh? Bé, però... Incompetent? No. Home, a veure, premiat, incompetent premiat és que... per haver fet guanyar això, diners a una companyia, aquests 6 avions, estressant a la companyia i estressant en els seus propis abans, clients. I aquests 30 milions els tens 10 dies abans, i l'impacte... Això és incompetència. Això ho paguen, eh? Això és incompetència. I més enllà d'això, tampoc no sabem la situació laboral, eh? Vull dir, perquè això que estava comentant abans la Núria, de les hores de vol, perquè fins i tot... Però això sí que està molt reglamentat, eh? Sí, però hi ha hagut un moment en què s'ha reconegut des de la companyia... Que no passi res. Hi ha hagut un moment que s'ha reconegut des de la companyia que havien d'aturar les feines dels treballadors perquè les normes marquen que ja no poden volar, no poden acumular més hores, efectivament. Bé, us sembla que ara que ja passen 20 minuts de les 5 de la tarda, entrem novament en la setmana decisiva per les negociacions polítiques de cara a la investidura. És com ja un poema de Nadal, això. Hi ha hagut eleccions. A veure, encara hi ha eleccions. Hi ha hagut eleccions. S'ha d'investir un president, teòricament. A veure, Joan Plans, ens proposes un joc avui. Sí. A veure, en què consisteix el joc d'avui? No sé què li va passar amb el telèfon, però he rebut una sèrie de tuits que venen del futur. Caram. I sí, tuits que són del dia de la investidura, que no em diu el dia, però serà en el futur, la investidura del Rajoy. El que passa és que s'ha perdut qui és el remitent. Aleshores, jo el que proposo a la taula és que apareixerà el tuit i haureu d'endevinar de qui és aquell tuit. Molt bé. Suposeu, aquell dia s'ha investit el Rajoy, amb unes determinades condicions. Investit Rajoy. Investit Rajoy, comencen a arribar tuits, tuits de diverses formacions polítiques, diverses líders polítics, i heu d'endevinar de qui és cada tuit. Molt bé, doncs som-hi. Si us sembla, posem el primer tuit i comencem a jugar a qui correspon. Vinga. A veure. A veces la política obliga a elegir entre tus convicciones y el bien de la patria. Hemos hecho lo que hemos hecho. Ciutadans. Home, és el que, vaja, sense ells no hi hauria pàtria. Ciutadans no faria això. A veces la política obliga a elegir, obliga. Entre tus convicciones, això qui pot aportar? El Sánchez. Sánchez Castejón. Allò, un tuit a contracor, no? Allò, una votació a contracor, a veces la política obliga. He tingut de fer 3 abstencions perquè es pugui investir, perquè si no anàvem a noves, allò, la pàtria està per sobre. De fet, fixa't que els hashtags són Por España i Investidura 2016, o sigui, amb aquests hashtags. Per tant, aquests tuits els haurem d'anar guardant, per saber també una mica quin tipus de tuit publiquen el dia de la investidura. Seguim endavant amb més tuits. El següent, som-hi. Tuit del futur. Empezamos legislatura demostrando la capacidad de nuestro partido para concitar consenso. Això ha de ser Rajoy, no? Això és... Un Rajoy com una casa? És Rajoy. És Rajoy. Empezamos legislatura. Sí, és ell, és ell. Molt bé. Piulada número 3, som-hi. Si el cambio era esto... Fixeu-vos que aquí el hashtag és una de cal i otra de arena. Llavors aquest tuit el borren als 5 minuts i el substitueixen, si el canvi era esto, i llavors el hashtag és PSOE rendición. Llavors heu d'endevinar de qui és el primer i de qui és el segon. Home, la Núria ha donat... Això de la cal? La rendición és... La rendición és Podemos. Això és Podemos. Sí, senyor. Són dues persones de Podemos. El primer és un i el segon és un altre. El primer diu la cal, és que no... Una de cal i l'altra d'arena. La cal és l'Iglesias. Pablo Iglesias, primer. I l'altre és l'Errejón. I l'altre és l'Errejón. Molt bé. Gran Barberà, molt bé. A veure, anem al següent tuit. Següent piula. Diu això. A veces votamos a uno, a veces a otro, que no se diga que por culpa nuestra España tiene una legislatura menos. El Rivera.
És Coalició Canària, home. Oh, això és Coalició Canària. Però aquest podria ser Rivera. Sí. Aquí ens has fet trampes. Sí, home, no sé posar Coalició Canària, perquè ningú té en compte. És que tenim uns polítics blanc i blu que poden ser una cosa i l'altra. El punt del futur ens ha fet trampes. Jo vull veure els de la desconnexió. No, però la Núria, amb això que està dient, certament tu llegeixes ara un tuit i malgrat que cada partit polític ha volgut marcar la seva posició... Tots tenen puntets. Aquí hi ha unes línies que estan no vermelles, que són ja de color rosa pàl·lid, eh? Sí. Per tant, hi ha acord, es veu que hi ha consens. Sí, eh? Hi ha consens amb tot això. Home, el que ara diuen no, després l'han de justificar. I quan estaria molt bé, abans de tot això, que evitessin aquest merder que estem vivint, perquè entenem tots que arribar a consens vol dir rebaixar plantejaments individuals de cada partit, i ho entendríem. I ara ho hem d'entendre per nassos, perquè suposo que Rajoy ja està nominat. Aquest tuit, de tota manera, si traiem el Por España i no fos del futur, de la investidura de Rajoy, i fos del passat, de la investidura de qualsevol altre dels presidents, el podria signar Convergència i Unió. I Unió també en el passat. A veces unos, a veces otros. Jo crec que la majoria de partits trets el PNB. El PNB també l'hauria pogut ser del PNB. Seguim. Piulada número 5 diu: felicidades al líder de mi partido por su posición en la última votación, en la que participa como líder de mi partido. Ei, aquest final... Qui és? Així, aquesta tocata i fuga també... Qui és? La Susana que felicita el Pedro? Molt bé, oh, Susana. Molt bé, sí. Susana Díaz. Que bo! A l'última mayúscula és... Molt bé. Una Susana Díaz. Ai, m'encanta. A veure, piulada número 6. Un voto responsable para que la legislatura de la regeneración democrática arranque. Aquest sí. Ciutadans. És un Albert Rivera com una casa. Tots semblaven l'Albert Rivera. Bueno, ja he dit tres vegades l'Albert Rivera. Però ara aquest tuit li contesta una altra força política. A veure, som-hi. Si a votar al mismo le llamáis regeneración, involución sería resucitar a Franco. Això és el Rufián. Molt bé. Hombre. Carai, jo... Escolta, va, més enllà dels tuits, aquests tuits que guardarem. Ja pots seguir l'enrenou, Joan. M'agrada jugar d'aquesta manera. Sí. Cada dilluns fem un joc. Ja puc aguantar una mica més. Te'n recordes ja del Yogi i el Bubu i tot això? Ara, en aquesta segona ocasió, i tal com han quedat els resultats, Joan, creus que finalment apuntarà que Rajoy governarà en minoria i mirarà a veure què pot fer, donat que avui també hem escoltat a Miquel Iceta, després l'escoltarem, que deia que el PSOE ni abstenció ni votació. A veure, Sánchez, per què està desaparegut? La pregunta és... Si està mut. On és Wally? Fa una setmana que no se'l sent. Ha fet un tuit avui. Ha anat a preguntar a tots els barons... Què faig? I què hi ha de lo millor? És que no cal que li pregunti. Si l'estan deixant sol per tot el seu... Va, tres abstencions, tiramilles i que comença la legislatura, recolzament de Ciutadans, que va votar sí condicionat, un sí crític, Ferran. Un sí crític. Què és, perdona? Perdona, exacte, amb què és concreta, perquè Miquel Iceta estava dient això avui justament aquí, que no, que ni abstenció ni votació... Això ha de fer un procés i, a poc a poc, clar, no queda més remei. 10 minuts abans. Al final, unes terceres eleccions són impensables. A més, hi ha molta gent que sap que unes terceres tindria les de perdre. A veure, Sánchez mateix, passa 90-80. Podria guanyar més PP, vols dir, Joan? Sí. Això, en realitat, és allò que ens havies explicat ja en l'anterior negociació, com deia l'Helena, del Bubu i Yogi. Per tant, el PSOE acabarà fent president per activa o per passiva, amb tres vots o com sigui, a Yogi, si fem cas al que tu creus que passarà. L'ha de fer, és que no li queda més remei. És que aquestes eleccions s'han d'analitzar venint de les del 20 de desembre. I si ha demanat a l'electorat que doni la seva opinió, i la seva opinió ha sigut majoritàriament augmentar el suport al Partit Popular. De tota manera, avui Rajoy ha fet unes declaracions que la cosa que denota és que no anem a un
a un pacte... No hi haurà un pacte de govern. No, molt de govern, sinó més aviat de... Va, arrenquem la legislatura. El gran pacte són els pressupostos. Els pressupostos són el gran pacte. Suárez va estar així, recordeu que també Suárez va estar així, amb un govern petit, inestable i amb pactes puntuals. Sincerament, Rajoy ha de governar. Li toca governar, ha guanyat merescudament, té 137 diputats i, per tant, li toca governar. I els altres partits polítics han de castigar-lo a governar. I a fer el que no ha fet durant 4 anys, és a dir, a negociar. El retall de Brussel·les. És a dir, a negociar. No, i a negociar, perquè estarà minoria en minoria. Per tant, ho haurà de negociar tot. I això és una cura d'humilitat. És una cura d'humilitat. I si el govern no és prou sòlid per continuar més enllà de 2 anys, doncs que convoquin una altra vegada eleccions. Bé, us sembla que escoltem el que s'han dit? Espera un moment, Sebastià, de seguida et dono la paraula perquè et volia fer una pregunta en relació amb això, però si us sembla, el que podem és escoltar el que han dit i com s'han pronunciat els líders polítics en les últimes hores. Som-hi. Pactar un acuerdo al menos de mínimos para el funcionamiento normal de ese gobierno en el Parlamento. La otra opción, la única posible, es que se ponga en marcha un gobierno en minoría y que desde ahí nosotros, en la oposición responsable, pues tema a tema, ley a ley, propuesta a propuesta, podamos ir viendo pues, cómo apoyamos o no, o cómo apoyan nuestras propuestas. Avui per avui, la posició del Partit Socialista és clara. Nosaltres no el votarem ni ens hi abstindrem. I ara la pilota està en el seu terreny, amb ell correspon de jugar-la. Nosotros somos una fuerza de gobierno, es verdad que se cierra un ciclo, hoy lo vamos a debatir aquí. Hubiera sido algo sin precedentes históricos que una fuerza política sin experiencia de oposición parlamentaria ganara las elecciones, pero creo que Podemos es la fuerza política con más futuro. Somos la primera fuerza política entre los menores de 40 años, somos la única fuerza política que al entender la plurinacionalidad de nuestro país sirve para articular la unidad desde la diversidad, somos la fuerza política que ha ganado las elecciones en Euskadi y en Cataluña. Creo que el futuro de España pasa por Unidos Podemos y creo que somos una fuerza política con muchas posibilidades para ganar las próximas elecciones generales. ¿Habrá usted unas próximas elecciones? No he entendido la pregunta. ¿Si portará usted unas terceras elecciones? No es nuestra intención que haya repetición electoral. Sebastià, i per analitzar el llenguatge no verbal, Íñigo Rejón darrere, sempre pensant. Sempre. A més, amb aquesta careta. Jo el que volia dir era que, esclar, que amb tot aquest, diguem, amb tot aquest negoci, amb totes aquestes estratègies, el perdedor, i tu ho havies dit, és el Sánchez. Però, a més, és que els seus li poden retreure que amb tota aquesta operació que ha fet, en realitat el que ha fet és enfortir el PP perquè sortís més el PP. És a dir, que si hagués donat suport, ho dic en el sentit aquest, si li hagués donat suport en aquell moment, més bé hauria anat que no pas donant-li suport ara, que és donar-li, però a més agenollar-te, perquè no pots demanar pràcticament res. I aleshores ell allà s'agenollarà i ara ja veurem el que li passarà. Ara és de franc. De franc, això mateix. Jo no estic d'acord que sigui de franc, perquè s'han d'aprovar els pressupostos, que sense pressupostos, l'any que ve s'han d'aprovar els pressupostos, perquè si no han de convocar eleccions, el govern cau. Deixa'm acabar una cosa. Per mi, que no hi hagi un president, jo no soc d'esquerres, però que no hi hagi un president com el Pedro Sánchez. Ara, la culpa és del senyor aquest que ha sortit aquí, que és el Pablo Iglesias. O sigui, Pablo Iglesias hagués pogut fer president el Pedro Sánchez només amb una abstenció. Només amb una abstenció, perquè ja sumaven ciutadans i minoria, eren majoria. A més, s'havien d'abstenir i el Podemos s'havia d'abstenir. I ja està. I va votar en contra. Però també s'ha de dir... Pedro Sánchez es va blindar amb un pacte amb Ciutadans. Bueno, però al final, des del punt de vista de Podemos, el que tenen ara és un president del Partit Popular. I tindrien un president del Partit Socialista. No sé on estan més a prop per negociar coses. Des del punt de vista de Podemos. Això seria tornar a obrir un meló que hem discutit molt sobre qui és la culpa que hi hagi president o no, però ja sabem que una cosa són les declaracions públiques i l'altra cosa és la realitat de les negociacions, i això ja ho sabem. Ara, si escoltem el que es diu, clar, que Rajoy digui un pacto al menos de mínimos, al menos de mínimos, de dir, escolta, Parlament i per començar. Diu Rivera, un gobierno del PP en minoria, quan nosaltres en l'oposició, però tampoc dient nosaltres ens hi oposem
posarem. Per tant, escolta, estan deixant una mica la via que Rajoy governi en minoria i anar negociant llei per llei i que hi hagi d'haver molt més consens amb tot. I el propi Iceta diu avui per avui i Pablo Iglesias diu jo no tinc voluntat d'impedir que hi hagi govern i nosaltres som els que guanyarem les properes eleccions, però ja està parlant en clau de futur i enterrant el que ha passat aquesta vegada. I compta amb les retallades. Què passa amb les retallades? No, perquè a veure, és que han passat coses. El Brexit ha fet moure moltes coses. I per tant, si en aquest moment de feblesa de la Unió doncs tu comences a posar multes i a ser taxatiu amb les retallades, doncs això encara crearà doncs, més inestabilitat en persones com el Rajoy, per exemple, que no és una persona dubtosa pel que fa a la política de la Unió Europea. Per tant, jo, això de les retallades i l'austeritat, jo crec que els alemanys, a veure, poden continuar pressionant, però si continuen pressionant com fins ara han pressionat, se'n recordeu abans de les eleccions, ja una multa de més de 2.000 milions, serà per primera vegada, etcètera. Després de dir, ja en parlarem després de les eleccions. Ha passat una setmana, quan ha passat? Una setmana, no? Ja han dit el setembre. Han dit el setembre. Ara el setembre. El Brexit condona la deute dels 2.000 milions. Sí. No, però hi ha l'altre, que és el tema de dèficit. Però ja veureu com... Donarem més temps. En clau interna hi ha molts arguments econòmics. Avui, en les últimes hores, s'han tret 8.700 milions també de la Guardiola de la Seguretat Social per pagar les pensions. Vull dir que hi ha tot un seguit de factors, tot i que les xifres d'atur han estat les d'avui que s'han conegut. Però això és una irresponsabilitat. Això és una irresponsabilitat de tots, Helena, el tema de les pensions. Jo crec que el pitjor que es pot arribar a fer de cara a totes les persones que o bé s'han de jubilar o ja estan jubilades, és entrar-hi el partidisme aquí. Perquè les persones que ja estan jubilades i se'ls està dient que possiblement no se'ls pagaran les pagues extres, doncs aquestes persones que moltes vegades estan ajudant els seus fills i nets en aquests moments, aquestes persones se les sotmeten a un estat d'indefensió. Jo penso que en el tema de les pensions, tots els partits polítics, absolutament tots, sobretot dos, que són els que han governat, que és PP i PSOE, tenen responsabilitat. I, per tant, en lloc d'acusar-se els uns als altres, si han tret 8.000 milions ara per pagar la paga extra de l'estiu, jo penso que el que haurien de fer és callar, treballar en silenci, com es pot garantir les pensions del futur. Penso que hi ha coses on el partidisme no hi pot ser. Bueno, és que és el que abans comentava el Tian també, que hi ha una opinió, diguem, de portes endins i després, més que mai, en aquests moments de negociació, una de cara a l'opinió pública. Quan avui sentíem, per exemple, a l'avui per avui de Miquel Iceta, pot voler dir, no, Joan Plans, tu que ets l'home de les estratègies, que avui potser encara no apreta prou la calor, però que quan vingui el mes d'agost això es pot negociar, diguem que amb una tònica fresqueta. Demà serà una altra cosa. No, avui per avui, ahir per ahir, el mateix Consell Nacional dels Socialistes a Catalunya, l'altre dia, el document que es va aparcar sobre la possibilitat de tornar a plantejar... No, però vull dir, una cosa que s'havia plantejat anteriorment, que va desaparèixer del mapa la possibilitat de referèndum, que ara es pugui plantejar amb el sentit si la reforma de la Constitució no funciona, tornem a treure-ho. Va haver-hi un dalt avall l'altre dia al Consell Nacional. Veurem què passarà. Està aparcat, però ha tornat a sortir. I el sector sobiranista, teòricament, ja va sortir fa un any. O sigui que els que estan a dintre són... I, en canvi, hi ha hagut controvèrsia amb aquest tema i l'han hagut d'aparcar. Per tant, el procés continua portant el seu enrenou dintre de l'interior de tots i cada un dels partits de Catalunya, de tots. Quan ha arribat Joan Plans, m'ha entregat aquest llibre, moltes gràcies, La isla de los elefantes, sobreviviendo al cambio, per tant, és un llibre que no he tingut oportunitat de llegir-me, però sí que he tingut oportunitat de fullejar ràpidament. Queda clar que no és un llibre sobre supervivientes. No, per fer que és un llibre sobre una illa on hi ha uns elefants. Però sí que utilitzes aquesta illa on hi apareixen aquests elefants per parlar de la gestió dels canvis en les organitzacions empresarials, també. I en un moment, ara que parlem d'això, que estem parlant de com es gestiona, si més no, encara que continuï el PP, és un canvi perquè no hi ha el suport que tenia, no té una majoria absoluta, gestionar el canvi, i això és així incluso quan el que pretendem és fer coses perquè tot permanezca igual, dius en un moment donat. En el fons, el que està passant també a nivell espanyol és això, gestionar un canvi perquè amb aquests 137 escons continuarà tot aparentment bastant semblant, ni que sigui amb aquests suports puntuals
tebis d'un partit socialista. Quedarà bastant igual. El que passa és que sí que haurà de, evidentment, negociar i fer coses i tal, però els resultats seran molt similars. Serà molt similar també el que pugui passar a partir d'ara amb el Brexit, amb la sortida per part de la Gran Bretanya de... Sortida ja ho veurem. Una cosa és que guanyi la votació. M'agrada molt que digui això. Sortir, sortir. Falta la votació. Falta la votació del Parlament. I al Parlament no hi ha majoria pro Brexit. Però si estan primer, també és un referèndum no vinculant. Estan dimitint els que ho han tirat endavant i en portem dos de dimitits. Però ha de passar, primer, ha de dimitir Cameron, la persona que el substitueixi, posar en marxa l'article 50, passar per Westminster, ser votat, perquè no és un referèndum vinculant, ha de ser votat, evidentment, com que considera la democràcia com il faut, ha de ser respectat malgrat no sigui vinculant. Ara, dit això, hi ha una majoria que està en contra del Brexit. Per tant, poden haver-hi moltes coses, o sigui, que no ho donem tan clar, al setembre i a la tardor poden passar moltes coses. S'ha basat amb la mentida i els impulsors del Brexit s'estan allò, tocata i fuga, eh? Escoltem el que ha dit en les últimes hores el líder del YCUP. I've never wanted to be a career politician. My aim in being in politics was to get Britain out of the European Union. That is what we voted for in that referendum 2 weeks ago. And that is why I now feel that I've done my bit, that I couldn't possibly achieve more than we managed to get in that referendum, and so I feel it's right that I should now stand aside as leader of UKIP. Vas al costat? Sí, això s'ha posat de moda, eh? Exportat, o... Escolta, hi ha un tema... Sisplau, algú que ens ho expliqui, això. Hi ha un tema que una mica que explica, a més d'altres coses, ara el Brexit ja se n'ha parlat molt i no cansarem el telespectador, no? Però hi ha un tema que sí que algun moment s'hauria de posar sobre la taula i és el tema de la immigració. Això és un tema molt complicat i sobretot per part de l'esquerra, penso jo, que no es contempla adequadament, perquè la solució no és veniu tots. Perquè el veniu tots el que fa és que hi hagi tota un... És a dir, fa néixer la xenofòbia, fa néixer el racisme i fa néixer l'ultradreta. I això és un tema que des de l'esquerra, sobretot, s'ha de pensar molt bé com es pot acollir tota aquesta massa migrant que en aquests moments la tenim aquí tancada a les portes d'Europa. Perquè després passa el que ens passa a Àustria, el que ens passa a Eslovènia, el que està passant a França. Aquí encara es manté tranquil·la Espanya, però si veiessin tot aquell munt de persones... És un tema que necessita també reflexió des del punt de vista humanitari, sense necessitat de massa partidisme, només en qüestions humanitàries, per evitar justament el pallasso aquest que acaba de sortir ara. Des del meu punt de vista. Jo penso que hi ha dues assignatures pendents a Europa, que és una, la mateixa Europa, o sigui, no tenim un fil conductor cultural entre tots els europeus, sempre hem estat nacions diferents que fins a la meitat del segle passat hem acabat resolent els conflictes a tiros, i això culturalment encara no s'ha començat a crear entre la gent jove un fil conductor del que som com a europeus, i no que som o espanyols o francesos o anglesos o no. Això per un costat, i per l'altre costat és l'educació en la immigració i en la solidaritat. Penso que tampoc s'ha fet. Llavors, això s'ha de treballar. Sebastià. No sobre la gent jove, perdona, Sebastià, sobre la gent jove jo discrepo. No, ja no parlo per la gent jove, sinó per les generacions. Sinó perquè potser una de les millors coses que ha fet la Unió Europea, i no ho dic en segons... Erasmus. És Erasmus. Sí, estic d'acord. Deia, Sebastià. Jo, en fi, em sembla que, esclar, d'Unió Europea no existeix la Unió, és un conjunt. Ara per ara, ni tan sols arriba a estructura. En matemàtiques es diferencia entre el que és un conjunt, el que és una estructura, i fins i tot complexitat d'estructures. És una reunió, un conjunt de... I aleshores, per començar a veure que no hi ha aquesta tal unió, no existeix, en el sentit que dius tu, Alejandro, justament, no existeix allò que ara es diu un relat europeu, una narrativa europea. Al contrari, els relats
de cada una de les unitats són contraris i contradictoris. Eh? Vull dir, mentre, fins i tot en les festes, mentre un país faci una festa justament quan ha guanyat a l'altre, la de... és a dir, que, adversaris, esclar, fins és adversaris fins i tot. Com pot ser això? Eh? No existeix. Quan comparen amb els Estats Units hi ha un relat americà. I a més l'han sabut, perquè aquí sí que han de col·laborar tots, i vull dir que serien historiadors, sociòlegs o el que sigui, que fins i tot, diguéssim, es tanquessin i miressin de crear aquest, de crear. I això no hi és. És veritat que entre la gent jove, doncs està canviant gràcies a als Erasmus, gràcies a que la universitat avui volten per aquí, per allà, i encara que no facin Erasmus, doncs la major part dels alumnes estan molts caps de setmana voltant per Europa. La lliure circulació és una de les coses bones. Sí. Inclús anar a fer de cambrer a Londres, per dir-ho. És una cosa bona. Després, també, i gràcies al low-cost, ja que abans hem parlat del low-cost, també. No hem reflexionat prou, tampoc, ni tenim un relat encara, diguem-ho així, o una narrativa, o si volíem una teoria més fixa, sobre la globalització. Perquè globalització vol dir no només pas d'informació lliure a l'insta, sinó pas de mercaderies i pas de persones, de treballadors i treballadores. El que passa és que, esclar, que és complex. I gestionar això costa. És veritat el que deies, que si l'esquerra, que si la dreta... Llegia ahir una entrevista amb aquest el Hole Uek, no? Aquest novel·lista, que per cert, ell diu que Catalunya serà independent d'aquí relativament poc, no? Doncs... I que no ho desitja. I afegeix, i no ho desitja. Bé, no ho acaba de dir, això. Bé, ho diu d'una altra manera, que no ho desitja, però, i ell també fa aquesta crítica que tu dius, justament, a l'esquerra, etc. Però tampoc potser la dreta, és que hem d'anar a mirar amb peus de plom, però el que no hi ha cap mena de dubte és que som, de gestionar el canvi, amb un canvi impressionant, som a damunt del canvi, i continuat, i hi haurà gent que voltarà per tot arreu, i que quan no vindran d'una banda, vindran d'una altra, perquè això és el món a venir, bé, la globalització. Veurem amb què s'acaben concretant, no?, els passos següents del que s'està vivint en les últimes hores a la Gran Bretanya, amb aquesta estampida de líders polítics després del Brexit, a veure si això s'acabarà després convertint en un segon referèndum, que hi havien hagut veus que deien i que parlaven ja de la possibilitat de que es repetís el referèndum, cosa que seria una mica estrany, perquè si fa un referèndum és perquè hi ha d'haver un resultat, no per tornar-lo a repetir. Però si convoquen eleccions i els dos líders que es presenten als dos partits diuen que són europeus i que volen entrar a Europa i arrasen... Està clar, ja està. Sí. Ja està, i la gent va votar i voten a favor. Com diuen, donde dije, digo. Bé, senyor, senyora, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més, i el que fem ara és espiar darrere del nostre plató, perquè avui parlarem amb l'Àngel Meseller i el Pere Mas. Atenció, no us mengeu a Júpiter, no us mengeu a Júpiter, però això és un pastís que recorda allò les Illes Flotants franceses, però parlarem d'aquest viatge, d'aquesta nau que arriba a Júpiter, una nau de la NASA, que ha fet un recorregut que, vaja, no ens hi atreviríem, 2.800 milions de quilòmetres a 30 quilòmetres per segon, que es diu ràpid. De seguida l'Àngel Meseller ens ho explica. El que fem ara és sortir i marxar ja cap al teu poble, Joan Plans. Caldes de Montbui, endavant! Quina música! Va, Helena, que ho tenim tot preparat a Caldes de Montbui. Bona tarda, com esteu? Benvinguts. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Vila termal de Balnearis, al costat de la Font de Lleó, com a punt neuràlgic de Caldes de Montbui, és veritat, però es veu que per aquí sota l'aigua calenta és com si pugés. És una de les rebudes més càlides que recordem. És molt càlida. Perquè tenim sol per a dalt i tenim la força de l'aigua bullent per sota. Però si està bé a Caldes, Diango, que sí? Pensa que fa 30 anys que ho vaig descobrir. Sí. I ja no he pogut tornar a casa meva, que és a Barcelona. Carrer Tamarit, que allà on vaig néixer jo, Mercat de Sant Antoni. Però és que aquest poble té alguna cosa molt especial. Eh que sí? La seva gent? Dic-ho perquè t'estan envoltant, per suposar, eh? Seria el moment, sí. Per suposar, la gent és fantàstica. Sí, però l'ambient que es respira en aquest poble és... Hi ha el maco que arriba a ser, no? Uh-huh. I, a més, tenim aquesta aigua, que per moltes cases és gratis la calefacció. Sí. Cosa que es podria dir, aviam si l'alcalde ens la posa a tothom.
Perquè vols dir que tu no vius ben bé al centre? No, eh? Jo visc com una urbanització de d'aquí al costat. Sí. Diago, content que ens acompanyis. M'agradaria que ens acompanyessis també a l'hora de girar aquestes paraules en ruta per veure si també te'n sona alguna. I, evidentment, avui parlarà l'Oriol Soler. No ets de Caldes de Montbui, sinó... Això ho farem d'aquí una estona, eh, Oriol? Sí? I també els sorteig de les fotografies, que n'hem rebut moltes. No et sento, no et sento, digues. Sants, dic. Perfecte. Després et faig ara la meva tria sí. de fotografies. Fantàstic. Molt bé. Màrius, a veure, alerta a la criatura, sí. no me la trepitgis, la mare de la criatura, veure, si no vol tirar aquí al tanto, eh? La primera que tombo... Perquè si no, Màrius és perillós. Tu. Sí, vigila, que jo trepitjo. La primera que tombaré semblarà conya, avui, però és una expressió d'aquí. Ma, quin fred. Veure, què estem dient, senyora, amb això? Ma, oh, quina pila, oh, quin tou. Això vol dir molt, vol dir molt. Quin tou de fred, que fa, quina pila de... Però avui què diria? Màquina... Quina calor. Que... Quina calor, eh? Quina calor. Quina calor. Això és tan bèstia que fins i tot hi ha motius de les cases que, per exemple, cal maquinaire. Aquí hi ha molts calç, eh? Caldes ja ho veurem. Però cal maquinaire. Primer, algú coneix on és? O coneixeu, sí? On és? On és? On és això? Per aquí darrere queda? Bé? Molt bé. I per què es diu maquinaire? Que teníem màquines, potser? No, per no. Què? Per què? Aire. Quin aire que fa? Ah, dèiem, ma! Quin aire! Imagina't. Cal maquinaire. Vull dir que ja van generant tot. Més aquí. Poder aquest ma sí. que es posa davant és... per abreviatiu de Mare de Déu. Sí, Mare de Déu, senyor. Mare de Déu, Mare de Déu, quin aire. Ma, quin aire. De ben segur, no? Molt bé. Dèiem que hi havia molts calç. Ara entrarem en aquell territori, diguem. Primer, vull que em responguin aquesta frase, que me la completin. Pagant 10 duros... Sant Pere Cantador. Ep, senyora, torni. Torni. Pagant 10 duros... Sant Pere Cantador. Nomareu un capellanet que us dirà unes remisses ben pagades. Ah, també. Oita. Sí, mira com es complementen, eh, aquí. Les remisses era un gendre de Cal Maquinaire. Era aquí... Clar, tot queda en família. Però ara sembla que diguis, mira, pagant 10 duros jo hauria dit Sant Pere Canta, qui diu encantador. Però per què aquesta frase, que són tot de noms? Motius. A veure, i fem-ho, quin seria? Motius de les cases. Per exemple, quin? Cal Pagant? Avui s'han perdut. Cal Pagant. Cal Déu? Sí, el carrer del Pont. Cal Déu, també. Era un barber. Duros? Cal Duros, també. Sant Pere i Cal Cantador. Ah, carai. I no n'hi havien d'aquests que sonen una mica malament? Okay. Diguem-ne algun, home. A veure, quin? A veure. Sí. Senyor. Cal Pixanera. Cal Pixanera. Cal... I Cal Caga. Cal Caga. Cal Caga. Cal Caga. Ah, clar, home, però no cal preguntar a Diango eh? Què devien fer en aquestes cases, no? Per mi és difícil. És difícil, eh? Ara reconec que hi ha coses molt... molt autòctones d'aquí, per exemple. Totalment. El decor aquest del Remei, que sí. és d'una ermita i que és boníssim, per cert. Sí. I que jo el provo constantment. Sí? Hi ha caps que van ja dir... Ja parlaran sí. ells, que saben ja més que jo del Remei. I què vol tirar, Màrius? M'estàs dient que tu prens flors del Remei? Pues així es diu el licor. Flors del Remei. No són flors, no, són de pim-plam. No, és boníssim, és un licor boníssim. I té tants graus com l'aigua aquella de la font, eh? Però sí, sí, sí. Qual, no tants, no tants, segur que no tants. A veure, okay. més motius... Sí, érem aquí amb els motius sí, encara. Veritat, ens hem perdut, i teníem Cal Marrillo sí. i Cala Xona. Sí, Cala Xona és el nostre carrer. Cala Xona, sí. la Xona està al seu carrer. Sí, Val. I diu que és l'única persona de tot el poble que té el nom seu, Cala Xona. Encara sí. hi viuen. Però d'on devia venir això, de bruta? No, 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 perquè són una gent natíssima. No, esclar, no, això no en dubtem, vull dir l'origen, eh? No, en diminutiu i la xoneta. Xoneta? També. La xoneta. Després creix. I Marrillo, que vindria a ser també una mica del cafè. Són pagesos. Són pagesos. Sí. M'ha agradat molt el comentari, no, bruts, no, perquè són natíssims, ho sé jo, eh? I visc a la vora. És que visc, no, que sí, home, és que una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. Perquè Xona per l'altra banda podria ser? Per la banda de baix, diguem. Sí, sí. També podria ser. Podria ser. Clar, és que això dels motius tenen una raó de ser. Tots venim d'allà, eh? Vull dir que no té misteri. Una altra que és una qüestió més, diguem, de lloc. Ves al pont del Bugarai. Això... Què vol dir això, senyora? Perquè llavors ens quedava el pont molt avall, perquè el poblet era petit. Era com la quinta font. I ara ja és... Sí. Sí, està bé. Nana Palau. No l'havia sentit, eh, vostè? I vostè sí? Sí. I com volem dir... Engegar algú
pastar fang o... Deia... Més al pont del Mugrai. Sí. Uh-huh. Sí. Està bé, està bé. La polèmica, ara deia la senyora, la paraula clau, deia Palau. Uh-huh. Em sembla que entre Palau, Sentmenat, també tenen dites. Sentmenat és més cap a la dreta. Sí. Sí. Però... està clar, està clar. Però... Parlaves de rivalitat. Sí, de rivalitat i de dites, que els deien allò de Sabadell mala pell i sí, Terrassa mala raça. També ens ho trobaríem aquí. Sentmenat, abans deia, ballen la polca. Ah, ballen la polca. I per què se'ls deia això? No ho sé, ho deien. Oh, vés a saber. Perquè també parlaven d'una manera diferent d'aquí, segurament. Ah, pot ser. Sentmenat. Parla molt amb el nas. Amb el nas. Perquè Sant Megna. Mira, mira com ho van dient. És el patró, Sant Megna. Ah, mira. Mira, mira com ho pronuncia. Aviam, tornem-ho a dir, això. Hi ha rivalitat segur, eh? Sant Megna. Sant Megna. Ara mateix, des de Sentmenat, una salutació cordial, eh? Molt bé. Mira, tornem. No ets de Caldes, de Montbui, sinó... A veure, Diango, si et sona, això que dirà ara l'Oriol. A veure, aquí hi ha diverses coses relacionades amb aigües termals. Relacionades amb aigües termals hi ha diverses coses. Una és, no ets de Caldes si no has cuinat llegums, per exemple, o altres coses, però llegums amb aigua termal d'aquí al poble. Ho has fet, això? És cert, sí? Ho he fet, ho he fet. D'aquí la Font de Llor, que està a 75 graus. 74, sí. Bueno, 74. Diuen bé, 74. Arrenca el bull de seguida, això. La llegum, cuinada amb aquesta aigua, és brutal. Immensament millor que no fent-la amb aquesta aigua. Que sí, que sí. Per tant, ho tenim comprovat, això. No sé si és veritat una cosa que em deien, que s'utilitza per moltes coses l'aigua termal del poble, però no s'aconsella veure-la perquè et deixa les dents molt grogues. Això és cert o no? Sí? Ho diuen, això? Sí, ho diuen, sí. Els de la vora a la plaça, que cuinaven amb l'aigua d'això, el meu marit és un, tenen les dents verdes. Verdes? Senyora, a veure... No, però sí. Arrovellades. Sí. Perquè verdes ens hauríem de començar a preocupar. No, el vol de les dents. Semblarien extraterrestres. Sí. A més, té mal gust per veure, eh? Té mal gust. Sí. Però deu anar bé per la salut, clar, per la salut de primera. És molt bona pels bronquis, eh? Clar. Però és una aigua dolça, però una aigua cuita. No, sí. Però jo he cuit llegums nostres i a mitja hora eren cuits, eh? Què diu ara? Ja ho tenies fet i boníssim. Sí. Uh-huh. A veure, més utilitats de l'aigua de Caldes, no ets de Caldes si no has rentat la roba alguna vegada als safarejos de Caldes. Safarejos públics. Els safarejos de Caldes? Els he vist, però... No hi has arribat, no hi has arribat a rentar. Però sí que és un punt allò de molt maco, memòria... és d'aquelles coses que... I de lloc de trobada. D'anys enrere. Sí. Que... Però me'n sembla que n'han fet nou. Oi que n'han fet nou? No? Mira, no l'han tocat. Restaurat, cuidat, perquè és una cosa que no s'ha de perdre. D'això en parlarem, He vist senyora rentant allà la roba. Sí, home. Cosa aquí... que no és usual. Tothom avui en dia pues, té la renta robes. Clar, la rentadora. Però he vist senyors grans. Que encara porten aquesta cosa dins i ho prefereixen fer a mà i en el safareig. Exactament, i les converses que hi havia allà, eh? Diango, mira, perdona'm una cosa. M'agradaria que et miressis això que tinc aquí, perquè serveix per col·locar-hi una cosa molt, molt especial. On ho ensenyo? Mira, ho tinc aquí davant. Això està relacionat amb aquestes imatges que ara veureu. Aquestes imatges tenen a veure amb Olímpia, amb una torxa, tenen a veure amb un moment especial per Rio. Estem parlant dels Jocs Olímpics de Rio. Clar, és una imatge molt habitual quan parlem de Jocs Olímpics, però el que és poc habitual és que des del país puguem fer bandera que aquesta torxa, que té molt de protagonisme ara mateix en els Jocs de Rio, estigui feta aquí, a Caldes de Montbui. De seguida en parlem, anem a publicitat, tornem de seguida. Fins ara. Passen 5 minuts de les 6 de la tarda en directe des de Caldes de Montbui i el que us hem d'ensenyar, Màrius, és que ja m'has girat en aquesta pissarra el símbol olímpic, les anelles, és veritat, sí, perquè fa il·lusió, perquè es pot dir que estem tocant una torxa que ara mateix s'està movent pel Brasil, amunt i avall, eh? Sí, sí. És la torxa olímpica de Rio, mireu-la aquí, la podem tocar, la podem veure, i el que fa més il·lusió, que això surt de casa vostra, ho sabíeu? Esclar que sí, i tant, des del primer dia. Ah, sí? Se m'hem entrat per la tele de seguida. Ho van dir, això, sí, ho van dir. Sí, i tant, home, i tant. Un es deu sentir orgullós, I el Montbui, clar, no, de totes maneres, va dir per tot arreu, però sí, sí.
i orgullosos? Home, jo, és com el meu poble, no n'hi ha cap més, eh? Home, i tant. Apa. Només faltaria. Bé, doncs aquí al darrere hi ha una empresa i m'agradaria donar, fer una benvinguda a en Pere Barrios. Un aplaudiment per ell, Pere, haver vingut al programa. Et poso d'aquesta banda. Ell és fundador i gerent de Rekam Laser. Rekam Laser és qui ha fet possible que de Caldes la torxa viatgi arreu del món. Aquí, per respecte, que alerta, quan parlem de Jocs Olímpics, no la tenim encesa, ni molt menys. Però, Pere, suposo que deu ser una barreja d'il·lusió, molts nervis perquè tot surti bé, perquè aquí darrere hi ha un projecte, clar. Bueno, això s'ha fet durant... L'enginyeria d'aquesta, d'això, sabeu que el concurs de disseny va anar per un cantó i després el concurs de fabricació ha sigut una altra guerra, diguem, sí. No? Que és la que ens ha sorprès a nosaltres mateixos guanyar-la, no? Però us puc dir que hi ha un any d'enginyeria per desenvolupar això. Hem vist les dues altres edicions olímpiques i mai havia sigut tan complicada. O sigui, aquest any s'han esforçat en que fos la més complicada de la història. Però l'hem aconseguit. N'hem fet 15.000, com sabeu, i estan ja doncs, a l'última fase des del 21 d'abril que corren. Una pregunta, la trec d'aquí amb molta delicadesa, però aquí al darrere no sé on mostrar-ho. Quina càmera, m'ho indiqueu, sisplau, Jordi? Aquella et va bé? Sí, perfecte. Doncs explica'm-lo una miqueta, Pere, la tecnologia que hi ha, perquè ho pugui entendre, perquè aquí bueno, clar, veig aquí, molt aquí de disseny, clar. Aquí és la part externa, però la part interna porta un dipòsit de gas i tot un sistema de combustió. I per aquí és on surt la flama, que no es pot apagar ni amb el vent, ni amb la pluja, ni amb res de res. Llavors aquest és el repte que teníem, a part de que dintre d'aquest disseny poguéssim posar-hi tots els mecanismes necessaris. No? Ah. I amb el gas que hi ha aquí, quan aguanta això? Això que aguanta uns 20 minuts, però realment els relleus són més curts. Diem relleus o petons olímpics, no? Que es diuen sí, quan fan aquest relleu. Molt romàntic el tema. És curiós, Pere, perquè aquí al darrere em deien mira si és bona aquesta torxa, que l'altre dia vaig veure per televisió que un d'aquests que feia relleus va caure i no es va apagar la torxa de Caldes. Està bé, no? Aquesta és la vostra voluntat, sobretot que això no falli. Clar. Esperem que no falli, sobretot l'última, perquè el dia 5 d'agost, com sabeu, tot sí. El món estarà pendent de la inauguració a Maracanà, que arribarà l'últim relleu, entrarà l'últim a l'estadi, que farà encendrà el paveter, i això és el que ens impacta una mica, pensar que en aquell moment la màxima audiència televisiva de tot el món estarà pendent d'aquesta coseta que hem fet nosaltres. Aquesta coseta, diu ell. Estem parlant de 500 milions d'espectadors que veuen un projecte que esteu, d'una empresa que segur que s'ho ha currat moltíssim i que heu treballat moltíssim, però això, per qualsevol empresa del món, és com un tema d'aquells inimaginables, no? Ni en somnis pots arribar a pensar que un projecte teu acabarà sent tan important, en aquest cas, pel món de l'esport. Bé, hi ha dos aspectes. Un és l'aspecte econòmic, perquè no deixa de ser una comanda potent, sí. I també el compromís i diguem tota la part de la imatge que ens està donant. No? O sigui, alguns ja diuen els de l'antorxa. No? Sí, clar. Recordem que aquí ja tenim un contracte de confidencialitat amb el Comitè Olímpic. Això és una excepció que fem aquí. Nosaltres no podem anar ensenyant la torxa ni res, tot això està molt prohibit, diguem. Però, és a dir, perquè ens entenguem, el que estem fent ara mateix està prohibidíssim de fer-ho? Nosaltres... A Caldes no, a Caldes tenen butlla, diguem. És l'únic lloc del món, eh? No, però poca conya, que sembla que va per aquí, això. El contracte de fabricació ens prohibeix explícitament fer-ne qualsevol publicitat, d'això. El que passa és que, com que des de l'any passat, fa un any, ja es va publicar tota la premsa que érem nosaltres els fabricants, clar. No estem dient res de nou, no? Sí. Diem alguna cosa de nova, doncs. Va, delinquim una mica. Jo us puc dir que la part de la combustió ja ha col·laborat una empresa del grup Gas Natural. Ah, és important mencionar-la, sí? També. Sí? I res, esperem que per nosaltres això sigui, que acabi bé, sobretot que el dia 5 d'agost tots la veieu entrar a Maracanà. Entrarà segur i a més, amb bona flama. En Pere, hem dit que era fundador i gerent de Rekam Laser, aquesta empresa que ha fet possible doncs, aquesta torxa. José, l'anem a guardar? Sí, perquè aquí tenim una peça de joieria que marxa amb aquest aplaudiment. Moltíssimes gràcies. Però em quedo amb en Pere, perquè en Pere, m'estic mirant aquests nois d'aquí, té molt a veure també amb l'hoquei. Sí. A veure, quina és la teva responsabilitat, que hi tens al darrere? Bueno, nosaltres som l'empresa, com veieu aquí, doncs, que patrocinem aquest
aquests fantàstics equips, que n'hi ha una colla, sí. I doncs jo diria que ara mateix estem en un moment històric, perquè el primer equip va pujar a la Hockey Lliga, s'ha classificat per Europa, hem jugat la Copa del Rei, i jo diria que és l'equip de moda del hockey espanyol. Com es nota que més a més se l'estima. Pere, moltíssimes gràcies. I faig entrar, pots anar cap allà, i m'agradaria que entrés l'Eduard, que és l'entrenador del Rec amb Làser, Sec Caldes. Benvingut. Hauríem de picar amb l'estic, no? Quan entra. Fem-ho. Fem-ho, clar. Ara. I aquest traurem l'escut i tot, va. Treu-me l'escut perquè... Aquí. Ajuda'm, Eduard, a fer-me entendre per què és tan important per aquesta població l'hoquei i, a més, que sigui considerat el seu equip com equip revelació. Bé, nosaltres som un club de poble, és un equip de poble que s'ha format amb la base, amb els nanos, com esteu veient ara. I bé, portem 10 anys, doncs, penso que treballem molt bé la base, aconseguint campionats de Catalunya, campionats d'Espanya. I el que hem fet doncs, ha sigut doncs, esperar que aquests nanos que ho estan fent molt bé pugessin al primer equip. No? Uh-huh. A partir d'aquí hem fet dos ascensos seguits i hem aconseguit doncs, entrar a la Copa del Rei i a Europa, no? Com deia el Pere. Això és molt important. Molt. I jo penso que doncs, el recolzament del poble, el recolzament al pavelló sempre està ple. Uh-huh. Al final som un pavelló petit, però sempre ple, que apreta moltíssim. I bé, jo penso que ens hem tornat un equip doncs, simpàtic. No? És l'equip aquell... Els petits que arriben a la casa dels grans i, ostres, poden competir. Un equip que els diners justegen, per tant, costa tirar endavant, però, en canvi, altres equips truquen a la porta per agafar jugadors dels vostres. Va. Clar, és a dir, són molts anys de formació, al final aquests nanos pugen a dalt, hem de competir amb grans transatlàntics, no? Com deien, i la veritat és que el nostre futur és treballar amb aquests nanos i que siguin aquests nanos els que pugin al primer equip. Amb la cosa, doncs, som un equip de pedrera, un equip de base i aquest ha de ser el nostre futur. Molt bé. Amb el que heu aconseguit fins ara, com mireu la temporada que ve? És a dir, quin seria el repte? Bé, el repte és acabar-se a consolidar l'Hockey Lliga, acabar de fer aquest salt endavant i ser un club de nacional i amb solera dintre l'Hockey Lliga. Sí. I continuar treballant amb la gent de baix. Al final és que ens vagin sortint noves promeses, nous jugadors, i bé, si han de marxar, però que ens puguem retroalimentar per sota. Ah. Bé, jo em sembla que l'hoquei de Caldes no seria un bon equip si no hi hagués un Espartac al darrere. Ah. I ara des de casa diuen que diu aquest boig. Doncs que hi ha un jugador que es diu Espartac. Home, ara hem guanyat molt, eh? Me'l deixes anar a saludar, té. Ves cap allà i jo em quedo un moment de res amb l'Espartac. L'Espartac el tinc aquí. Hola, Espartac. Hola. Com estàs? Bé. Això és en sèrio, eh? Et pots girar perquè vegi la teva samarreta, el nom que hi posa? Ho diu? Jo l'he vist pel carrer i dic, mira, això deu ser com un homenatge que va. No, no, que es diu Espartac. Com estàs? Bé. Bé. Qui et va posar Espartac? El pare o la mare? Diu tots dos alhora. Jo, clar, aquí estem dos Espartacs, sí. En aquest cas, en aquesta banda. T'hi havies trobat mai? Molt vergonyós, eh? T'hi havies trobat mai amb un altre Espartac? M'havia trobat amb Espartacs a la vida. Sí. Grans, un més gran que jo i un molt més gran que jo, un home de 80 anys. Però de jove... Però de 80 anys no. I una criatura que va de néixer, és veritat. No, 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 van apareixent. És molt poc parlador, eh? Vull dir, sí. Té molta vergonya. Però t'agrada portar aquest nom? A mi em va costar molt, quan tenia la teva edat. Tu tens 8 anys? Sí. Et fan broma? Com et diuen et fan els broma companys? Els d'escola, exacte. Et els diuen el nom sencer o et diuen Patac? Em diuen el nom sencer. Ben fet. A mi també m'ha passat tota la vida, noi. També, eh? Molt Espartac, bé. Molt de gust d'haver-te conegut, eh? Que vagi molt bé, eh? Està bé, això. Bé. Oriol... Abans de girar més paraules, no ets de Caldes, sinó... A veure, aquesta m'agradaria que... No sé si tothom la coneixerà, però els més grans de la població feien una cosa, que em deia abans, que no ets de Caldes si no saps tapar el doll de la Font del Lleó, sí? Sense cremar-te. I aquí et diré que t'he preparat una persona aquí, en Joan... Que... Espera't un moment. Diango, tu... No, parlat abans, capaç. No ets capaç, eh? No, 74 graus allò tapar... No. Amb guants d'esquí, potser, no? Depèn. No em diràs que series capaç de provar-ho?
No, no. Que et poso un joc en dos segons, eh? Anem cap allà, eh? Ja ens coneixem. Ja ens coneixem. No, no, no t'hi atreveixes. Seria impossible ni posar el dit petit. És que no, és que crema. És una cosa crema. Per tant, què em deies? A veure, no, que t'he preparat una persona, que buscant per aquí la població he trobat una persona que ens espera allà, que sí? va amb crosses i ens espera allà, que es diu Josep Blancafort, farà 80 anys d'aquí pocs dies. Què dius? Però diu que fa uns 50 anys ho havia fet, quan era jovenet. Com es diu? Josep Blancafort, però Josep. Espera, buscant per aquí, resulta que en Joan, que el tens aquí, el també s'hi atreveix, que diu que ell també ho feia, de jovenet. Ah, sí, Joan, m'hi pots acompanyar? Bueno. Val. Doncs, de jove. Ara ho comprovarem, ara... però què em deies, Diango? No, perquè cal expressament els conells com el poble que vull i vull. És molt maco. No? Un moment, carai, un moment que li hem de fer un homenatge, perquè, clar, el poble que vull i vull. I ara l'aplaudiment, sí, home, sí, clar. Ara ho conec. No, home, i tant que coneixes. Bé, doncs m'acompanyeu, Màrius, vinc de seguida, m'acompanya? Adéu. A veure, anem a fer una cosa que a mi m'agradaria que... Espereu-me aquí, no us moveu, torno de seguida, però almenys des de casa també ens acostarem a aquesta font de... Ho provarem, de lleó. No, sí, ho asseguro, ho provarem. Ui, que se m'està espantant, vol dir que no ho acabarem fent, això. No, espartac. Espartac. Bé. Mira, mira, baixem, baixem per aquí. Bona tarda. Com estem? Com sempre, anar tirant i prou. Anar tirant i prou? L'edat que tinc, anar tirant i prou, ja. Jo això no seria capaç de fer-ho, per això. Això passa que sóc fill d'aquí, de la vora, aquí al carrer, i abans, quan érem joves, sí, fèiem concursos, aquí comptàvem més estona la mà tapada. Ah. Com més ho comptaves, més... Cony, aquest més ara, tornem a provar. Llavors, sempre que tapis la mà, has vingut provat, per tenir una tapada, no té retenc, que com treus la mà, sortia més raig. No, sempre és el mateix raig. A vegades tapes una font, sí, i com la tapes, sí, llavors s'acumula. Sí. Aquí raig igual. 74 graus, No sé si sou capaços d'imaginar-ho des de casa, però jo, només fer la tonterieta així, crema molt. No, que crema molt. Sí? Mestre, feu, a veure. Ho veurem estar. A veure. Fa molts anys, fa 50 anys que no he fet això, Quedaràs excusat si no ho acabes de fer bé, va. Bé. Això van dir rodó, i ara està menjat i s'està plaia pel costat. Els podem ensenyar la mà? Sí, Gira, gira. Mira, no, cap aquí, sí, no tinguis vergonya, no. Aquesta vermellor, això és sí, escalda, home. No, res, si vols ho torno a provar. No, ja n'hi ha prou, no. Deixem el mestre. Joan, sí. Va, vinga, Joan. Ell em farà més bé que jo, ell. A veure. Però sé que no tinc la mà plana, No tinc la mà plana. Com ho veus, això? Collons. Ha sortit un collons, Collons, sí. Eh que sí? Els dits, el palmell no, els dits. Està rodó, això. Si estigués rodó, ho tapava. Però ara, amb el temps, s'ha gastat el ferro que hi ha dins del tub. El palmell no, però els dits sembla que et passi el corrent, Sí. De tant de cremó. Tinc lents encara, eh? Hi ha marxa. Jo no provaré ni per fer una tuteria. Hi ha algú d'aquí que ho vulgui... No, ningú s'atreviria, Els més petits, evidentment, no ho farem. Però des d'aquí dalt, que ara sou molts espectadors, mira aquí dalt. Hi ha molta gent. Un aplaudiment per ells dos, Que han fet bona feina. Moltes gràcies, mestre. Va, tornem a la plaça. Oriol, i agafa la paraula, en aquest cas, per dir-me més no ets de Caldes, si no. Vinga, altres no ets, n'hi ha un altre... No estem sentint a la plaça, oi que no? N'hi ha un altre relacionat amb la temperatura de l'aigua, i és que en una altra plaça d'aquí de la localitat, a la plaça de l'Església, em deien que n'hi ha un que no ets de Caldes si no te'n rius del visitant que la toca. Clar. L'aigua, Aquí posa't la mà a sota... A la sortida d'aigua, i clar, amb 74, què vols? Mestre, cap aquí. Encara crema, eh? Digues. No, que de vegades hi ha pares que els hi cau la pipa del nen a terra i la van a rentar perquè es pensen que és una aixeta normal i fumen cada escalada. Mira, aquí ho dèiem, rentant la pipa, Sí. Està bé. Va. A veure, altres, aquest àmbit gastronòmic, no ets de Caldes si no has menjat llonganisses, i aquí n'hi haurien de Cal Pedrosa, de Calamaia, Calabel, etcètera, diversos establiments. Sí? Bona embotit, per tant, aquí. Sí, tant. Home, la llonganissa de Cal Pedrosa és la millor. Mira, ara ho dèiem. Ara ho dèiem. Sense ofendre ningú, Clar, és promoció, sí, però cadascú diria la seva marca. Per tant, aquí els hi hem dit però tots. Però comprem aquí, Diango. Jo la compro a Cal Pedrosa i la carn a Can Llong. Ja n'has fet dues. Et queixaves de la senyora i ara tu em dius una altra casa, però no passa res. S'ha de dir la veritat. I tant que sí. I a mi fa il·lusió que es digui això. És una carn molt bona. No sé si... També hi va vostè? També aquí, Can Llong, sí.
No s'han trobat mai, però, vostès? Sí que l'he vist alguna vegada, sí, sí. I parla amb en Diango sovint? Home! Jo, si em trobés amb en Diango comprant la carn, li demanaria que em cantés una cançó. Sí, home, allà al mig li diré. Què passa, allà a la botiga? No, bon dia i bona tarda i ja està. El que es fa és això. Això de cantar així, a capella, no s'acostuma. Jo, si et trobés cada dia, et demanaria allò als petons d'una mare. Et portaria la meva orquestra i et cantaria una cançó. Però... Com li agradaria ara que entonés la mare, eh? Està demanant, home, eh? Està perdoni. I tinc un casset, ell, fet d'ell. I sempre mi corazón me la va fer directament, exclusiu per mi. Què m'està dient? Era vostè, era vostè. Era ella. Era ella. Oh, oh, oh. A veure, explica'm això. És una història meravellosa. Tu amb aquesta senyora? Sí, perquè un dia em diu... Si vostè em pogués cantar... Bueno, amb la seva veu, clar. Sempre està en mi corazón. I a mi em va agradar la dolçura d'aquesta senyora. Sí. I li vaig fer un disc. Vaig buscar tota l'orquestra, violins, violes, violoncel·los, tot, tot. I vaig fer la cançó i li vaig portar a casa seva. Perdó, però és que això és molt gran, senyora. Aquell dia no sé si em vaig engreixar o em vaig inflar, no ho sé, però tot em anava tibant. Ah, les orelles tenia calentes. Nerviosa fins al cap. Diango, una cosa, escolta'm una cosa, Diango. Aquesta senyora diu que fins i tot les orelles aquest moment se li van posar molt calentes, que això no ho havia sentit mai per altra banda. No, però Caldes ja s'entén. Però Caldes s'entén. Sí. Diango, ja sé que et faré una mala passada, però encara que sigui 20 segons, em pots permetre que aquesta tarda i aquí en directe, tu que no sabies que era justament aquesta senyora, però que aquesta senyora, la Maria, et tenia molt present... Mira, aquesta cançó... Digues. Només la té ella. Per molt que els busqués, és una cançó que només li he cantat per ella. I acostis allà un moment. Et deixo un micro, només dos segons. Espera, que s'acosta. Perdó. Siempre está en mi corazón. Ara què? El hechizo de tu amor, de aquel melodioso son, de tu cantar arrullador, siempre está en mi corazón, el encanto de tu voz. Ah, jo tampoc. Aquesta aplaudiment. Ho heu fet molt bé. El que té, i la seva senyora, un ram de flors preciós. Oh, sí? A casa. No sabia dir què, no sabia què em passava. Ai, la pregunta de la tarda. Orelles calentes, també, altra vegada? Ai. Això era tot... Avui no. Avui no. Avui no. Avui no. Maria, dona, aquí. Segui, Maria, segui. Tant pitjor avui. No. Contenta d'haver-hi parlat. I tant que sí. Molt contenta, sí. Doncs nosaltres contents que hagueu pogut compartir aquest moment. Maria, és que ara me li pregunta per la família. Esperem un moment, perquè és que en Màrius em demana per continuar paraules. Segui un moment, segui un moment. Mira, ara jo en tenia una ja fa estona per girar, que me l'acaben de posar més, de les orelles calentes i això, que és un eslògan... Però, a veure, hi ha calderins, putes i fins. Ep, a veure. Lladres i fins. Sí. Lladres, putes i fins, a veure. I qui us ho deia, això? Com anava això? Terrassa, mala raça, Sabadell, mala pell, Sant en Son Gitanos i Caldes, bona gent. No. Sant Manat, Cua de Gat, Sabadell, mala pell, Terrassa, mala raça. Barcelona, són gitanos i a Caldes bona gent. Ja hem rebut. Ja hem rebut, exactament. Entre 20 i dia també a Sant Feliu Sac i Ganxo. Sí, sí, sí. En tot cas, fins sí que ho són, són fins. I el que també anava a les orelles, un eslògan d'aquí és a Caldes, caldeja't. I et caldeixes tot, ja diguem, fins a les orelles. Deixeu-me fer entrar en Francesc Pulido. Francesc, vine cap aquí, sisplau. Maquetista, artesà de cotxes antics. La feina que fa en Francesc és una absoluta bogeria, una autèntica obra d'art. Mireu aquesta fotografia i el mateix Francesc el que farà és explicar-nos quin és el vehicle que ara veiem. Quin és, Francesc? Sí, això és un Bugatti tipus 59 de 1938. Sí. És un cotxe que és el primer que vaig fer partint de zero. Està a escala 10, això vol dir que si el cotxe real media 4 metres, aquest medeix 40 centímetres. Sí. I té 4.600 peces. 4.600 peces? Sí. Quantes hores de feina hi ha aquí al darrere? Amb aquest cotxe vaig estar 1.600 hores de feina. 1.600 hores? Sí, no és el més complicat que he fet, eh? He fet de més...
de més complicats. Això és un cotxe de gran premi, sí, que no té portes, no té maletero, no té parabrises. Bueno, és un cotxe relativament, és un cotxe de curses. És diferent quan fas un turisme, són més complicats i encara te porta més feina. Francesc, mirem el que tenim aquí en, sí, en aquesta taula. Què m'has portat? Sí, t'he portat un Bugatti tipus 57 de 1938. És un cotxe, això sí que és un turisme. Aquí està en construcció, pots veure una miqueta tots els detalls. Faig fins a l'última peça, fins mireu a l'últim cargol. Mireu la maquinària que hi ha al seu interior, eh? Tot, tota la maquinària, totes les bateries, intento també reproduir amb el mateix material del cotxe real. Si el motor és d'alumini, ho faig d'alumini. Sí. Menys tot el que és acer en el cotxe o ferro, que això ho faig de llautó. Totes les peces que van niquelades o que van pintades, doncs utilitzo el llautó. També utilitzo alguna peça d'acer inoxidable, com per fer els radis de les rodes, que són varilla d'acer inoxidable, o per fer el cap de radi, que utilitzo agulla hipodèrmica, d'aquesta de treure la sang. Ah, sí? Pues amb aquesta faig el cap de radi i fico el radi per dintre de l'agulla. Més, mireu aquesta altra fotografia que ara mateix teniu en imatge, que és aquest? Aquest és un Bentley, és un cotxe anglès, de 1930, en compressor. És un cotxe que té a prop de 6.000 peces, 5.969 en concret. Sí. I és un cotxe que és diferent. És un cotxe que, encara que sigui un cotxe de curses, va ser també un turisme, encara que es va utilitzar per córrer alemans. I a partir d'aquí, d'aquesta fotografia, veieu aquestes altres imatges que ens serveixen per veure la feina que fa en Francesc. Quina clientela compra aquesta mena de vehicles? Perquè això és impagable. Bueno, sí, són clients, són col·leccionistes que volen un producte artesanal molt exclusiu. Sí. Que volen que sigui peça única. Sí. Jo, quan l'acabo, faig un certificat d'autenticitat i no tornaré a repetir la mateixa peça. Només faig un cotxe de cada peça. Són autèntiques joies. Sí. Són miniatures de moltes hores. Francesc, moltíssimes gràcies. No tenim més temps i he de parlar d'un altre tema, però felicitats per aquesta feina. Eh? Moltes gràcies. És autèntica obra d'art. Pots anar cap allà? Tens un autobús? Tinc un autobús. On te tens l'autobús? Mira, tinc el seu nom... I, fins i tot, espera que el trobi ara. Aquí el tenim, tinc. Home. Goita, agafar home, ja. Els segalers. Els segalers. Doncs que entri en Francesc Segalers, perquè tenim una joia per mostrar-vos. Què tal, com anem? Bona tarda. Com estem? Molt bé. La joia que tenim la tenim justament aquí al darrere, que ara de seguida des de casa hi entrareu, perquè és preciós. Sí. És històric, aquest, eh? Sí, és de l'any 23. Ha tingut recorregut, per tant, ha servit molt, durant molt de temps. I encara serveix. I encara serveix, sí. Perquè participa? Sí, a un? amb Rally de Sitges, hi he anat moltes vegades. Sí. I després, cada any ara, organitzem un Rally junt amb Transports de Barcelona, de Barcelona Caldes, i participem amb diversos cotxes de la nostra col·lecció, i aquest sobretot. Segalers, present a 14 comarques, té més de 250 línies regulars urbanes, interurbanes, nocturnes i express. Mou més de 23 milions de viatgers l'any. Estem parlant de 10 generacions? Sí, 10 generacions. I continuant aquí al peu del canó? Sí, i hi ha la 11 i la 12. Què dius? Sí, o fill o net. Com promet això, no? Sí, home. Estem veient aquest històric. Tenim unes fotografies també que són de l'any 62. És un clàssic veure imatges com aquestes, però vaja, també ens ensenyen doncs una època. Mira com us va quedar l'empresa aquell dia. Sí, exacte. O sigui, va ser la gran nevada del 62. Sí, per Nadal. Sí, sí. Si mirem al principi de Segalers, hem de parlar de la transhumància. És a dir, el primer transport que feu és de pagesos, precisament? Bé, al començament hi ha un matrimoni, que bé, més ben dit, una parella que es casen a Sant Feliu, ell era de Tona i ella de Sant Feliu. I aquests tenien l'ofici... venia de Tona amb l'ofici de paraire. Sí. Paraire era esquivador... i era el que filava avellana i la rentava. Oi? I van començar amb aquest ofici, en aquesta comarca, i d'aquí després van passar a pagesos, de la pagesia anaven a vendre els mercats, i aquí va començar el transport. Una història que jo parlava de 10 generacions, però ja ens estem mirant la número 12. Ens ha agradat ser a Caldes, i gairebé com que és el vostre bressol, doncs fer homenatge a la vostra empresa. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, també. Podeu anar cap allà.
Ens queden res, pocs minuts, però els justos per veure les fotografies que ens han enviat. Mira, us n'he triat 6. Comencem amb dues festes molt estimades aquí. Una és la de l'Escaldàrium. Serem dimecres, parlarem d'aquesta festa. Fixa't aquesta imatge d'en Jaume Martínez. Ens diu ell mateix Lucifer esperant l'Escaldàrium. Diu, el millor de tot és estar sota pali el dia de l'Escaldàrium. Una altra festa important, l'Antonio Gutiérrez. Fem bullir l'olla a la plaça. Doncs demà tindrem l'olla més gran de Catalunya, o una de les més grans, i aquí en aquesta plaça. Per tant, tots hi sou convidats. Tercera imatge, llocs emblemàtics del poble. En Joan Cullell ens envia l'església de Santa Maria i el campanar al matí de lluny. I sí, canviem d'imatge al vespre i de més a prop el campanar il·luminat. Preciosa. I dues imatges per acabar. Una, el pont romànic, quan arrenca el dia. Fixeu-vos, i serem també dimecres amb Josep Maria Soler i Sabater. Sí, i sí, jo em quedo amb l'última, també de l'Antonio Gutiérrez, amb el pont romànic de nit. Doncs bé, aquestes són algunes, les que ha triat l'Oriol, però entren en sorteig totes les fotografies que ens heu enviat des de casa, que han estat un munt. El premi promet aquesta setmana, perquè us enviem cap a Blanes a la festa dels focs per excel·lència, concurs internacional de focs artificials, gràcies a Viatges a Loreto. Per tant, qui se'n va a veure els focs? Oriol, deixa-m'ho dir. No des de la sorra, no. Des del mar. Des del mar, eh? És una cosa privilegiada. Una persona d'aquí de Caldes, l'Antoni Gutiérrez. Doncs mira, aquest aplaudiment per ell. Gràcies a la gent que ens heu enviat fotografies. Gràcies, Màrius, gràcies, Oriol, gràcies, Diango, i també tota la gent que ens heu acompanyat en aquesta plaça de la Font de Lleó. Demà, més des de Caldes de Montbui. Helena. Gràcies a tots, i també a l'Espartac Petit, que no coneixíem més espartacs que tu mateix. Exacte. Gràcies, Caldes de Montbui. M'ha agradat conèixer-ho. I gràcies també al públic que avui ens acompanya, aquests joves que venen dels matins actius de Vilablareig i que van vestits igual que l'Àngel Masseller, que aneu molt... Exactament. Sí, aneu en harmonia. Solidaritzats. Per què tenim aquí l'Àngel Masseller i el Pere Mas? Doncs perquè avui parlarem del planeta més gran del sistema solar. M'estic referint a Júpiter. En les pròximes hores, una missió de la NASA arribarà en aquest planeta i començarà a recollir imatges que no hem vist mai, imatges que poden arribar a explicar-nos a l'origen de l'univers i moltes coses més que tindrem oportunitat de descobrir de seguida. I com ho farem? Amb tots aquests aparells i també amb aquest pastís que recorda molt el planeta Júpiter. Hem de donar les gràcies a la pastisseria Jumi Taller de Terrassa, però fixeu-vos que aquí tenim el planeta Júpiter i aquí tenim el pastís. És ben bé calcat. De seguida, tots aquests dubtes sobre què podrem descobrir d'aquesta missió de la NASA amb el professor Masseller. Fins ara. De juliol, és un dia molt celebrat als Estats Units, el dia de la independència, però aquest any té el focus posat encara molt més lluny. M'estic referint al planeta Júpiter, perquè d'aquí a poques hores la NASA hi arribarà amb la seva nau que és la Juno. El seu objectiu és conèixer una mica millor tot aquest planeta, que és el planeta més gran del sistema solar. Hi han moltes coses que ens queden per saber de Júpiter i ens ho explicarà el nostre astrònom de capçalera, l'Àngel Masseller. Àngel, molt bona tarda. Pere Mas, gràcies. Deia que volem conèixer molt millor el planeta Júpiter, que és immens i tan gran que de seguida veurem una mica en comparació amb la Terra de quines dimensions estem parlant, però comencem per saber una mica i per repassar el que ja sabem o el que ja se'ns ha explicat del planeta Júpiter. Àngel. Bé, el que sabem és que és el planeta més gran de tot el sistema solar, de tots els altres planetes que ens acompanyen. És realment un planeta excepcional, amb tamany, amb volum, amb distància, amb massa que representa. I aquí tenim unes quantes dades. Per exemple, el diàmetre de Júpiter és 11 vegades el diàmetre de la Terra. És a dir, com marquen aquell senyal d'allà, si anéssim posant la Terra aquí, ens hi cabria 11 vegades. Però, esclar, això és només amb el diàmetre. Pensa que per aquí també ens hi cabrien terres, per aquí també, i amb volum encara més, és aproximadament 1.400 terres totes juntes. No ens dona per imaginar-nos aquestes dimensions. Costa molt, gran, això. La xifra és tremenda. Això és amb volum. Realment és un planeta espectacular. Vull dir que val la pena que el coneixem més bé.
I el problema és que fins ara aquests planetes només els coneixíem doncs, per mirar-los amb els nostres telescopis des de la Terra. Aquesta sonda el que fa és que s'hi acosta molt, i s'hi acosta molt i ens donarà molta informació. S'hi acosta molt, però s'hi pot acostar del tot? A veure, Júpiter és un planeta gasós, pràcticament és una gran massa de gas. Quan nosaltres veiem una boira, ens sembla que és molt compacte. Veiem ben bé els límits on comença i on acaba. Però si anem amb un avió i ens entrem amb una boira, no ens en donem compte quan hi entrem. Està clar. De cop i volta anem veient més boira. Això és el que passa també amb els planetes gasosos. Que si anem entrant, no ens en donem compte, no? I això també és una de les coses que vol estudiar molt bé la sonda Juno. Bé, continuem amb comparativa. Espera, perquè tenim molts altres temes per comentar, més enllà del diàmetre de la Terra que ara estàvem explicant. Sí, l'altra és la distància que té Júpiter respecte al Sol, en relació a la Terra doncs i en relació a tot el sistema solar. Doncs mira, com podem veure, la Terra la tenim a 149 milions de quilòmetres del Sol, 149 milions. És que hem d'anar-ho digerint, totes aquestes distàncies. Sí, perquè són xifres enormes. Són enormes. Pensem que Júpiter el tenim més de 5 vegades més, a 750 milions de quilòmetres. Però, a més, aquestes sondes, clar, no hi ha pogut anar en línia recta, ha hagut d'anar fent unes òrbites cada vegada més lluny, fins a que s'hi ha acostat. Aquesta sonda aproximadament farà 3 bilions de quilòmetres, és a dir, 3 milions de milions de quilòmetres. Val, perdona, aleshores, com que ha de fer tants quilòmetres, aquesta sonda quan va sortir? Sí, perquè aquesta sonda va sortir ja fa més de 5 anys. Ah, es va llançar, o pràcticament 5 anys, es va llançar el 5 d'agost del 2011. I està arribant avui, aquest vespre nit, és quan es preveu que estarà bastant més a la vora. Sí, n'han fet alguna mena de trampa per fer que arribi avui el dia 4, perquè trobo molt casual un viatge de 5 anys de durada, calculat, el clavis tant com per arribar al dia de la independència. Jo no tinc cap mena de dubte que l'han fet. El que hem fet és que han calculat enrere i van dir l'hem de llançar el 5 d'agost del 2011 perquè ens arribi el 4 de juliol del 2016. No? Vull dir que amb el que estàvem comentant abans d'aquestes mides, clar, això deu pesar molt. Sí, a veure, tot Júpiter, si nosaltres agaféssim Júpiter i el poséssim en un plat d'una balança, i en l'altre cantó hi podríem posar tots els altres planetes, miren, aquí tenim un símbol, en aquest plat hi posem Júpiter, i Júpiter pesa 2 vegades i mitja més que tots els altres planetes junts. O sigui, això també ens dona una mica d'idea de lo que és la massa d'aquest monstre, perquè realment és un monstre de planeta, no? Clar, per això tenim molt interès en conèixer coses. No? El que sabem és el que dura, per exemple, tot un any, o que pot durar un dia Júpiter, no? Per on comencem? Doncs mira, podríem començar per el que és un any. Sí. A la Terra, la Terra va donant voltes al voltant del Sol i triga 365 dies, que això és el que li diem un any. Júpiter, com que és, ara el tenim aquí representat, Júpiter, com que està molt més lluny, triga molt més en donar una volta, triga exactament, bueno, 12 anys terrestres. Això seria la durada d'un any. Un cop cada 12 anys, per entendre's. Exactament, vull dir que i el dia com roda sobre si mateix? Doncs aquí ens podríem pensar, una mica amb aquestes proporcions, que també dura molt més. I aquesta és una curiositat de Júpiter impressionant. Mentre que la Terra un dia dura 24 hores, a Júpiter només dura 10 hores. És a dir, cada dia terrestre ha donat 2 voltes i mitja a Júpiter. Siguent un planet gasós i tan gros que hem dit, doncs imagineu-vos que va amb una velocitat impressionant, no? Vull dir que, i això és el que li provoca unes turbulències, per això aquestes franges que veiem molts huracans i molts anticiclons, perquè realment té moltes tormentes, perquè aquests gasos van a unes velocitats enormes. Es calculen que hi ha velocitats superiors als 600 km per hora. Aquí a la Terra parlem de que per sobre dels 120, 140 són huracans grandiosos. Doncs imaginem-nos quins huracans hi deuen d'haver a Júpiter. Aquestes són les franges vermelles a les quals referies tu, amb aquesta turbulència? Sí, aquesta és la franja, i aquesta és una cosa molt curiosa, que és la taca vermella. Tot això és una gran tormenta que des de fa 400 anys, que va ser quan vam començar a mirar Júpiter amb un telescopi, sabem que hi està i segueix estant.
va donant la volta i quan torna a sortir per l'altre cantó, veiem que encara segueix. O sigui, no sabem ben bé quan va començar aquesta tormenta, perquè en el fons és una tormenta, però és una tormenta enorme. Pensem que aquí la Terra pràcticament seria d'aquest tamany. O sigui, hi cabrien dues terres i mitja a dins d'aquesta taca. A dins de la tormenta. Imagina't... És un planeta superinhòspit. O sigui, bueno, brutal. Plantejar-nos que hi hagi vida o alguna cosa no, és tan complicat d'imaginar. No, molt complicat d'imaginar. Sabem que és pràcticament tot gasós. És molt probable que a l'interior hi hagi un nucli sòlid, i això també és una cosa que Juno intentarà descobrir si realment té un interior sòlid, i per això es va amb uns equipaments molt sofisticats que intentarà descobrir sobretot el magnetisme que provoca i que té, i que li fa coses tan espectaculars com aquestes aurores. Això és una aurora, el que a la Terra és una aurora boreal, això és una aurora polar, també, en aquest cas, si és el Pol Nord, seria una aurora boreal, si no, seria una aurora austral, i sabem que té aurores, perquè les hem pogut retratar, en concret el Hubble, últimament està fent un estudi seguint, precisament, fotografiant aquestes aurores i veient com es desenvolupen. Fins no fa gaire ens pensàvem que era la mateixa... es feien de la mateixa manera que es fan les aurores a la Terra. Avui dia sabem que probablement el que ho fa és que el girar tan ràpid, en el fons es comporta, és com que ja he dit que té un magnetisme molt fort, es comporta com si sigués una gran dinamo, per això carrega molta electricitat i aquesta electricitat ionitza les partícules que va trobant. Però aquestes partícules, fins ara pensàvem que venien del Sol, i ara s'estan pensant els científics de que probablement les provoca un dels satèl·lits, una de les llunes que té més a la vora, que és Io. Doncs mira. Io és un dels satèl·lits, el satèl·lit del sistema solar amb més activitat volcànica, el que hi ha més volcans i més així. Mira, aquí el tenim, el que està més a la vora, doncs té molta activitat volcànica i això produeix moltes partícules que probablement són atretes pel Júpiter, perquè té una gravetat molt, molt forta, i com que provoca aquestes corrents elèctriques, fa el que siguin aquestes aurores. Aquí estem veient quatre de les llunes que té Júpiter, que en té una barbaritat. Sí, fins ara descobertes n'hi ha 67, probablement n'hi hagi més que encara s'hauran de descobrir. Quatre són molt grosses, que són Io, Europa, Ganímedes i Calixto, però després en té més de 60 de molt més petitones. Clar, i què passa amb el que hi ha sota els núvols de Júpiter? Doncs aquesta és la gran pregunta. Nosaltres aquí tenim aquesta representació, per cert, molt dolça representació de Júpiter. De Júpiter-Lé, aquí ho tenim. Exactament. I el que sabem és que això és una gran esfera de gas, principalment d'hidrogen, quasi tot és hidrogen, hi ha també heli, hi ha altres gasos, metà i alguns altres components, però el que no sabem en gaire bé és quin gruix té això i si el nucli que hi ha a l'interior és molt gran o molt petit, i això és una de les coses que també intenta descobrir Juno, del qual en tenim aquí una petita representació molt, molt ben feta, molt maca, del que és aquesta sonda, que ja veiem que té un cos central, i sobretot una cosa molt espectacular... Uns panells són aquests, gegants. Exactament. Saps per què els té tan grossos? Són panells solars perquè fan energia. Saps per què són tan grossos? Perquè com que està tan lluny del Sol, l'energia que li arriba del Sol és molt pobra. Està a 5 vegades més distància que la Terra, però l'energia que li arriba és 5 al quadrat, o sigui, 25 vegades menys de la que arribaria aquí a la Terra. Per tant, ha de tenir uns panells molt grossos. Pensem que d'aquí a aquí això té 9 metres, en realitat. O sigui que, imagina't que aquesta sonda és quasi com, no sé, per dir alguna cosa, com una pista de tenis. És enorme, no? I aquests panells són molt grossos. I amb un d'ells hi ha una cosa que és molt curiosa, que és aquesta d'aquí dalt. Això és un magnetòmetre, sembla un obrellaunes, quasi. Doncs és un magnetòmetre que precisament és la que responsable d'estudiar el magnetisme del planeta. Seria el moment de conèixer el nucli... Clar, el nucli, tu t'ho deixes aventurar com de gran és el nucli que hi ha a l'interior. Clar, això... Perquè nosaltres aquí tenim un nucli. O sigui que els americans hem donat una sonda per saber què hi ha i tu ho saps ja d'una altra manera. Jo ho redueixo a l'hora de berenar. A veure... A veure què... Aviam, aquí hi ha un nucli. Tu t'atreveixes a aventurar quina mida té el nucli en relació a tot aquest volum gasós que comentàvem? Home, jo ja dic, el que ens sembla fins ara és que hi ha un nucli més o menys sòlid a l'interior. I què seria, com una pilota ping-pong? Un moment, com em suggeriu que ho talli? Més o menys. Per la meitat. Talla per la meitat i ja veurem. Més o menys. Ja ho girarem de cara a càmera, però talla... Ja ho intentaré fer. Sí, sí, tu talla per la meitat i alguna cosa ens apareixerà aquí. Escolta, si trobes un nucli, no el tallis tampoc. No, el nucli... Potser val la pena que veiem què és, exactament. Espera, que...
Ara, caram, quina textura més bona que té aquest pastís. Escolta, és molt més bona la tecnologia de casa nostra que no pas la que fa servir la NASA. Ja estan a punt de descobrir la mida del nucli. Jo no, a veure... Home, és molt aventurat això de desplaçar-lo. Ah, però doncs sí. Que volia ensenyar el nucli. Ah, l'he ensenyat bé, no? Doncs mira, jo crec que precisament... Molt bé, carai, quin goig aquest pastís. Aquí tenim realment aquest nucli... Sí, potser ho veurem millor aquí, espera't. Bueno, amb aquesta meitat. Aquí el tenim, doncs una mica seria aquest. I el que està intentant descobrir aquesta sonda és totes aquestes capes, si són molt gruixudes, on hi ha de més primes, o quines són d'hidrogen gasós, i després previsiblement a dintre hi ha hidrogen metal·litzat, i per tant doncs, veure quins gruixos té i tot això. Deies, hem vist unes imatges de l'aurora boreal, però clar, a mesura que aquesta nau Juno es va acostant a Júpiter... Sí. Parlo una mica malament perquè no he pogut estar-me de pitjar. Estàs menjant pastís, Elena? Una molla que havia caigut al meu guió. Ja, ja. Sí. No, aleshores... Què passa amb les imatges? Perquè sembla ser que en el moment en què s'acosta tant, ja no es podran captar imatges. Què és bueno, aquesta sonda s'està acostant ara cap aquí al planeta i avui el que passarà... Esclar, quan s'hi està acostant aquesta sonda, viatja a uns 43 quilòmetres per segon. O sigui, entre 30 i 40 quilòmetres per segon. Jo vinc ara de Terrassa, doncs Terrassa el tenim a 30 quilòmetres. Això, en un segon, amb aquesta velocitat, estaríem a Terrassa. Ja estaria a Terrassa, no? Tic, ja tornaria a estar a casa. Molt bé. Doncs ara, a més, s'està accelerant molt perquè la força de la gravetat del planeta l'està traient, no? Llavors, ara s'encendran uns coets i el que faran és que li farà perdre força i, a més, el farà girar no amb el sentit que hem vist en els dibuixos, amb aquest sentit que és tot el pla de l'eclíptica, sinó amb una òrbita polar, circumpolar. Donarà voltes així, no? Ens has donat elements suficients ja per estar al màxim nerviosos de cara a aquesta matinada, perquè serà quan sabrem si aquesta maniobra s'ha completat amb èxit o no. Pensem que està tan lluny, aquests 750 milions de quilòmetres que dèiem, que... el senyal perquè ens trigui, per nosaltres enviar un senyal a ell o la sonda ens envia un senyal a nosaltres, triguem més de 40 minuts en tenir resposta, més de tres quarts d'hora. No? Per tant, esperem-ho saber demà al matí. Exactament, demà al matí previsiblement ho sabrem. Pere Mas, Àngel Masseller, moltes gràcies. Nosaltres farem una petita pausa, esperem que tota aquesta maniobra surti i que sigui exitosa. Sí. Ha estat molt interessant tot el que hem après de Júpiter, però encara us volíem explicar una cosa relacionada amb el Festival Cruïlla de Barcelona. És un festival on hi ha, a més, molts artistes. M'estic referint, per exemple, a Robert Plant, a Love of Lesbian, a Vetusta Morla, Bumburi, Adrià Puntí... 3 dies de música que us poden sortir gratis, a més, a vosaltres i a un acompanyant. I al nostre escenari tindrem també de seguida a la música de la Carla, que ja és aquí amb nosaltres. De seguida us expliquem com podeu participar en aquest concurs per aconseguir aquestes entrades pel Festival Cruïlla i escoltem a la Carla. Fins ara. Molt atents perquè avui posem en marxa un concurs, com dèiem, per tots aquells que vulgueu anar al Festival Cruïlla, que se celebra aquesta mateixa setmana. Si voleu entrar en el sorteig d'una invitació doble pels 3 dies que dura el festival, només heu d'accedir al nostre Facebook i resoldre el jeroglífic que us proposem. Fixeu-vos. Aquí teniu el jeroglífic. En aquesta imatge hi ha amagat el nom d'un dels grups que actua al Festival Cruïlla. Si descobriu quin és, l'únic que heu de fer és donar-nos la resposta i entre tots els que l'encerteu sortejarem una invitació doble. Teniu temps de participar fins demà al vespre i dimecres estigueu molt atents al nostre Facebook perquè allà anunciarem el nom del guanyador. Ara sí, donem pas ja a l'actuació de Carla, que és una de les peces que ens presenta el seu darrer disc, Naizos. Concretament podem escoltar Turned Into. Amb ella us deixem. Fins demà, que vagi bé. Adéu-siau.
Yeah, oh.